Bon dia, benvinguts a la demarcació de Girona del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya. Moltes gràcies a tots per la vostra assistència. En primer lloc, voldria destacar que aquesta jornada ha estat possible gràcies a la col·laboració de la demarcació de Girona amb algunes agrupacions col·legials, que són organitzacions internes del Col·legi d'Arquitectes que uneixen expertesa, coneixement i molta passió per la professió. Voldria subratllar molt especialment la implicació de l'agrupació d'urbanistes i tota la seva junta, que des del primer dia s'han volcat en l'organització d'aquesta jornada. També les aportacions de l'agrupació d'arquitectes sostenibles pel seu punt crític, sensible i ampliar la proposta de participants. I finalment, la complicitat de l'agrupació d'arquitectes al servei de l'administració pel seu suport i difusió. El Col·legi d'Arquitectes, històricament, sempre s'ha implicat en els debats que afecten el nostre territori i la nostra societat. L'any 1976 va participar en el primer debat Costa Brava. L'any 1990 va organitzar el debat urbanístic sobre el litoral gironí. I l'any 2004 va coorganitzar el segon i interessantíssim debat Costa Brava, del qual podríem dir que les conclusions continuen més vigents que mai. Durant aquest darrer mig any, la demarcació ha canalitzat els seus esforços amb diverses reunions transversals per avançar en la resolució d'un conflicte llarg i complicat que necessita diàleg i propostes. Conscients que aquesta és la via adequada per protegir i trobar la solució òptima pel nostre territori, no deixarem de trobar-nos, parlar i proposar entre les diferents institucions i actors implicats en el seu desenvolupament. És per això que amb l'aprovació de la moratòria i el treball paral·lel que està realitzant el Departament de Territori i Sostenibilitat per ordenar el litoral gironí, ens semblava més oportú que mai impulsar una jornada al col·legi. Amb l'acceptació inicial del secretari d'Hàbitat Urbà i la subdirectora general d'Estratègies Territorials i Coneixement per venir a explicar-nos les dues moratòries aprovades, però també el Pla Director Urbanístic, PDU, de revisió de sòls no sostenibles, vam creure interessant ampliar aquesta sessió. Per aquest motiu, tenim la presència de l'arquitecte urbanista Esteve Coromines, que ha participat activament en els debats Costa Brava i que ens ajudarà a centrar la problemàtica recuperant l'històric d'aquests debats ja realitzats. A continuació, també ens acompanyaran quatre professionals amb perfils diferents i amb diferents perspectives perquè, amb un to constructiu, ens expliquin la seva visió de la problemàtica i les possibles solucions que hi apuntarien. Posteriorment, comptarem amb el senyor Agustí Serra, secretari d'Hàbitat Urbà, i de la senyora Rosa Vilella, subdirectora general d'Estratègies Territorials i Coneixement. Claurà l'acte la degana del Col·legi d'Arquitectes, Assumpció Puig. Abans de donar la paraula a les dues persones que m'acompanyaran en aquesta presentació, voldria destacar un parell de qüestions. La primera és que, malauradament, i per motius obvis de temps, no hem pogut incorporar totes les visions que ens hauria agradat. La transversalitat d'aquesta problemàtica, com tots sabem, implica mobilitat, connectivitat, economia, turisme, model productiu. Intentarem, doncs, continuar organitzant espais oberts al diàleg al voltant de la Costa Brava. La segona és constatar que a tots ens importa i ens preocupa el futur del litoral. La seva riquesa és inqüestionable i hem de treballar conjuntament per preservar l'entorn natural, vetllant per un creixement controlat i sostenible. La seguretat jurídica és clau, com també ho és saber actualitzar les normatives a les sensibilitats socials que, amb el pas del temps, es van consolidant. Novament, moltes gràcies a tots per la vostra assistència i us deixo amb l'Alicia Vázquez, representant de l'Agrupació d'Arquitectes Sostenibles, que us farà una pinzellada de la seva visió, i després amb en Robert Jové, vicepresident de l'Agrupació d'Arquitectes Urbanistes de Catalunya, que serà qui coordinarà i moderarà una mica aquest acte. Moltes gràcies. Val. Primer de tot, bon dia i gràcies per l'assistència. Ja està, ja m'arribo. Gràcies. Merci per l'assistència a aquesta convocatòria. Aquesta jornada, vull presentar-la en nom de l'agrupació AUS, Arquitectura i Sostenibilitat.
aquesta agrupació del Col·legi d'Arquitectes té la vocació de promoure una arquitectura i un urbanisme compromesos amb la sostenibilitat. És aquesta... Sí, és per això que hem, no? Des d'un moment vam voler promoure aquesta jornada a la que es presentés precisament la problemàtica de la Costa Brava, on el tema de la sostenibilitat és clau. Un segon. No estic acostumada a parlar amb tanta gent davant, perdoneu. La Costa Brava, com deia, ha sigut la sostenibilitat ha sigut un dels temes clau. Per què? Perquè la Costa Brava precisament és paisatge, sobretot. És aquest paisatge que forma part de la nostra memòria col·lectiva. No? És com qui de nosaltres no ha passat un dia d'estiu a la platja, una platja de la Costa Brava. No? Llavors, és aquest paisatge, aquesta sostenibilitat, el que determina la Costa Brava tal i com és. També per aquesta raó és que hem volgut donar veu a la gent de SOS Costa Brava, que era, ens semblava com molt important, ja que són les persones que ara mateix estan reivindicant aquesta cura de l'entorn mediambiental de la Costa Brava. Però com a tècnics i arquitectes també sabem que el territori no és només a l'entorn natural, sinó que en el territori també hi ha les persones, unes persones que necessiten viure, que necessiten desenvolupar-se, una economia que va més enllà del propi territori i a més també el territori és cultura i és sentiment, és emoció, no? de les persones que hi viuen i com s'hi relaciona tothom. Llavors, com que sabem que perquè en aquest conflicte que apareix a la Costa Brava entre saber què s'hem de fer, si l'hem de protegir o si l'hem d'urbanitzar, és com indispensable que aquests aspectes, tant el social com l'econòmic, com l'ambiental, es trobin i es generi aquest diàleg, ja que sabem que si alguna d'aquestes parts no forma part d'aquest diàleg, segurament les solucions que trobarem no ens portaran gaire enlloc, no? Perquè al final acabaran sorgint més conflictes encara. Llavors, la intenció d'aquesta jornada ha sigut precisament aquesta, no? El mostrar com aquestes diferents veus, aquests diferents aspectes que influeixen en el conflicte. No es planteja aquesta jornada com una jornada de debat, sinó és més aviat com vol ser la primera, té la vocació de ser la primera d'unes quantes jornades, que encara no sabem exactament quines seran, però el que vol ser és una jornada d'exposició de diferents punts de vista. No? En sabem nosaltres com a arquitectes, urbanistes, la majoria dels que estem aquí, sabem que el territori és complexa, i que no hi ha una sola mirada i llavors per això volem que aquesta jornada sigui precisament d'exposició de diferents punts de vista de persones implicades en aquest territori i que ens permetin tenir a tots en conjunt una mica de visió global de què és el que està passant, de què és el que hi ha per posteriorment, no? Doncs poder debatre i entre tots buscar aquestes sinergies que permetran que arribem a trobar solucions que mirin per al bé comú i que ens permeti, no?, seguir disfrutant d'aquest territori que tenim aquí a la vora, en aquesta costa. I llavors dono la paraula al senyor Robert Jové, de l'agrupació d'urbanistes. I merci. Bon dia, sigueu tots i totes benvingudes. Us dono això, la benvinguda en nom de l'Agrupació d'Arquitectes Urbanistes de Catalunya, que lògicament, com el seu nom diu, intenta ser una agrupació que recull o voldria recollir, doncs, els arquitectes urbanistes del Col·legi d'Arquitectes. Dit això, m'agradaria agrair les paraules del president de la demarcació de Girona, en el sentit, doncs, de fer visible les tres agrupacions que d'alguna manera hem estat treballant per aquest acte. Les agrupacions no deixen de ser una xarxa, un teixit que d'alguna manera es sobreposa sobre l'altre teixit que el col·legi té, que és el teixit territorial, les demarcacions, les delegacions, etc. I per tant, les dues trames conjuntament, doncs, creen aquest teixit més potent, que és el del Col·legi d'Arquitectes. Dit això, quan se'm va plantejar
participar en aquest acte, doncs ja portava un cert temps en què anava seguint els diaris comarcals, més generals, televisions locals, en què plantejaven una altra vegada aquella urgència de que s'estaven intentant tirar endavant una sèrie de promocions immobiliàries que creaven un cert neguit en una part de la població. Per tant, segueixo això, arriba el programa aquest de 30 minuts de TV3, que jo crec que és un programa que em consta que el fan professionals, bons professionals. L'únic que tinc una petita queixa a fer, que és que no ens van convidar com a col·legi d'arquitectes a assistir, a plantejar la nostra en aquest programa. I per tant, a mi em sembla que l'actuació, si l'heu vist, aquest programa, doncs queda una miqueta sesgada amb la participació de dos, evidentment, bons companys, però que en tot cas expliquen dues realitats concretes. Bé, dit això, sembla que estem sortint de la crisi econòmica i que ha portat, evidentment, una crisi immobiliària molt, molt potent. Estem sortint i, per tant, aquest sortir vol dir que comencen a despertar-se projectes que van quedar aturats per la crisi. Projectes que molts d'ells són de fa molts anys, plans parcials, plans de millora urbana que es volen rescatar. La primera cosa que se'm va plantejar veient això i que em preocupa, i és una pregunta que em faig jo a mi mateix, és com és possible que vulguem tirar endavant coses del passat, per exemple, planejaments, alguns, que no tenen l'avaluació ambiental estratègica, que avui seria obligatòria, i que potser alguns d'ells no passarien el filtre aquest. Dos, quants d'aquests antics van passar estudi d'impacte i integració paisatgística? Segurament ningú. Per tant, avui, en alguns planejaments, diguem, desenvolupar sòl, seria necessari fer aquests, i sobretot en un tema com és el litoral, jo crec que té una importància severa, no?, fer-ho. Quants d'aquests intervencions que es volen fer en territori del litoral tenen pendents superiors del 20%? Segurament alguns. Per tant, avui no seria possible urbanitzar aquests terrenys. En canvi, es vol tirar endavant perquè són coses antigues. Quants projectes d'urbanització es volen fer obres d'urbanització que no hagin passat el seu avaluació d'impacte ambiental? Doncs segurament, com és, també són més moderns, doncs segurament tampoc tindrien aquest estudi, aquesta devaluació d'impacte ambiental. I molts d'ells segurament no hauran passat pel filtre aquest que alguns ens agrada i altres segurament que no, que és l'Agència Catalana de l'Aigua, no?, que parla de la inundabilitat o parla de l'abastament d'aigua o parla del sanejament, etcètera, etcètera. Segurament aquests més antics tot això no ho han passat. Per tant, la pregunta que se'm planteja és dir, escolta, no tindríem que fer un esforç i entendre que aquests planejaments antics que avui potser alguns no tindríem la llum verda per tirar-les endavant, no tindrien que estar caducats? No s'hauria de parlar de caducar de coses que no estan avui sent vigents amb la normativa que tenim? Pregunta que evidentment em faig i no responc. No s'hauria de... Una altra de les preguntes que em faig és, hi he estat un cert temps treballant a la costa en un municipi costaner del litoral i per tant em feia creus de com podia passar a l'estiu una població que a vegades feia 5 vegades més la que té l'hivern o inclús 10 vegades més que té l'hivern i en canvi a l'hivern doncs, la població era l'autòctona, la que era i per tant aquest superesforç que representa pels ajuntaments d'inversió, de manteniment de serveis, etc., ostres, sempre m'he fet creus de com es podia arribar a aconseguir això. I això és bo per la gent, pels habituals, els que viuen al municipi? No, la veritat és que tampoc no ho sé. Hi ha hagut també al llarg de la història, i això ho sabreu molt bé vosaltres, un efecte distorsionador, que moltes vegades la promoció immobiliària ha portat a ser una font d'ingressos municipals.
I això doncs, ha fet que les coses hagin anat d'una manera que segurament si els municipis tinguessin el finançament que els hi correspon, no tindrien que anar supeditats en aquestes inversions. Dit això, començava a plantejar-me, bueno, i escolta, i el model econòmic de la Costa Brava és l'adequat? En Marc parlava, no? Aquí ens quedem curts, una mica per qüestió de temps, perquè aquí segurament hagués estat molt bé que ens hagués vingut un economista i ens hagués parlat de models, models econòmics de la Costa Brava, model econòmic de les comarques gironines. Jo crec que hagués estat bé, ho estem fent bé, és el mitjà que ens correspon. Un representant hagués estat molt bé de turisme, un expert en turisme, no? I poder parlar del turisme, de si el model turístic que té avui la Costa Brava és l'adequat. Llavors em venia al cap aquella dicotomia, no? Entre el turisme de sol i platja, per tant, massiu, majoritari, quantitativament que funciona, i l'altre que s'apoya més amb el territori, amb el paisatge, més minoritari. Per tant, aquesta dicotomia jo crec que encara segueix en alguns municipis costaners plantejant-se. I per últim, em preocupava que sortia nous actors econòmics, com són els fons d'inversió o fons de jubilació, que venen a intervenir, a invertir en el territori, evidentment en el litoral de la Costa Brava també, i que ni són del lloc, i tenen una manera de funcionar, diguem-ne, financera, econòmica, i per tant els resultats econòmics són el que valen i si hi ha una cosa que pot funcionar, doncs no s'esmerça més història aquesta. Això també em preocupa perquè és una inversió aliena a la gent que hi viu al litoral. Bé, els debats de la Costa Brava, com a anècdota, ja s'ha parlat, en Marc ha plantejat els diferents debats. El segon debat Costa Brava, del 2004, per tant fa 15 anys que portem aquest debat, es va partir en tres aspectes. Territori escàs o fràgil, paisatge fràgil. Jo crec que territori escàs segueix sent avui una realitat i segurament més escàs que fa 15 anys. Dos, el paisatge fràgil és obvi i és la gran fortalesa que té el litoral gironí. El segon tema, mobilitat i infraestructures, dèficit o risc. Bé, suposo que l'Esteve després amb la seva intervenció aprofundirà sobre aquest tema. I el tercer tema, model turístic. Final d'etapa, fa 15 anys algú preguntava si el final d'etapa s'havia produït o s'estava produint. Jo crec que avui segueix sent els tres temes fantàsticament d'actualitat. No? Per acabar, revisant el diari de Girona, vaig veure un escrit que parlava de que el 1935, època de la República, el conseller d'Obres Públiques, Joan Vallès i Pujals, de la Generalitat, va organitzar la primera conferència pro Costa Brava, 1935. Per tant, fixeu-vos si venim de lluny, on estem avui i que potser encara no hem sabut fer prou bé les coses o no hem après una mica de les lliçons que la història ens ha donat. No? Bé, amb això acabo. Demano a l'Esteve Coromines que pugi a la mesa. Esteve, tindràs 45 minuts per desenvolupar la teva intervenció i quan acabi farem entrar els altres quatre ponents. Gràcies. Bé, gràcies, Robert. Bon dia a tothom. Bé, a mi em van demanar que fes un emmarcament de la jornada d'avui, situant més o menys on està el planejament urbanístic de la Costa Brava en aquest moment. La veritat és que fer un resum de la planificació urbanística d'aquest moment em seria impossible perquè no desconec molts dels plans que hi ha i fer una història dels 40 anys, que segurament seria molt interessant,
Jo no tinc les dades i en aquest moment no els podria fer. Per tant, jo l'únic que faré serà un petit sketch de la meva opinió molt personal sobre cap on ha anat el planejament d'aquests últims 30-40 anys. Com sabeu, els ajuntaments democràtics van tenir les primeres eleccions l'any 1979, la Generalitat es va constituir l'any següent, l'any 1980, i per tant partim d'aquestes dades. La Generalitat i l'Ajuntament heredaven la situació resultant del fort creixement dels anys 60 i 70, del boom del que se'n va dir, o que en diem encara, el turisme de masses, que havia creat del no-res la major part de les ocupacions turístiques i les coses que ara coneixem. Platja d'Aro no existia, Empúria Brava no existia, Santa Margarita no existia, però també, tal com coneixem ara, Lloret o Roses, doncs no teníem res a veure amb el que hi havia abans. Tot això és dels anys 60, però també és dels anys 60 totes aquestes urbanitzacions, que la majoria són les que veiem quan passem per les carreteres i ho coneixem, no? La Serra de Rodes, l'Albera, aquestes urbanitzacions de Roses, de Mas Fumats, o totes aquestes de Pau i Palau Saverdera, no? O les urbanitzacions aquestes que coneixem més conegudes de les Gavarres, no? Mas Nou, o Mas Ambrós, o Sant Miquel d'Aro, totes aquestes urbanitzacions són dels anys 60, 60 i 70, o les de Tossa de Mar, no? Cala Salions, Pola Gibrol o Cala Morís, que estan en debat ara mateix, també són d'aquests anys. O les grans urbanitzacions de Lloret, no? Lloret Blau, Lloret Verd, tot ve d'aquests anys. La regulació urbanística d'aquests anys venia bàsicament per uns plans generals molt genèrics i uns plans parcials, més de 300 plans parcials, aprovats, molts d'ells aprovats pel decret de centros i zones d'interès turístic, ocupaven bàsicament quasi 7.500 hectàrees, o sigui, estem parlant del doble del que hi ha ocupat ara, i que permetia aquest decret que va crear el Ministeri de Turisme, que llavors estava presidit pel Manuel Ferrer i Barne, permetia al Ministeri de Turisme aprovar plans parcials per interès turístic nacional sense el control dels planejaments generals. El planejament estava en mans del Ministeri de la Vivenda, el Ministeri de Turisme, per interès públic, doncs aprovava plans parcials que no havien de complir cap tipus de planejament, no? Aquests plans, més de 300, doncs, ocupaven una dispersió total sobre el territori, no? Tot això va crear un turisme, una nova activitat econòmica que no existia abans i que va agafar un pes molt important a l'economia del país. Estem parlant que aquí a la província de Girona puja més del 14% del PIB i que molts municipis de la costa arriba a estar un 40% si sumem el turisme, els serveis i el comerç. El turisme va crear aquesta riquesa, aquest creixement econòmic tan gran, que anava aparellat a una ocupació sense control del territori. Doncs el pes fort del turisme se'l van portar durant tots aquests anys bàsicament al sector immobiliari, al sector de la construcció. Bé, tot això, tots aquests excessos i tota aquesta especulació que va portar el desenvolupisme d'aquells anys va portar a ser posats de relleu en el debat Costa Brava, aquest debat que parlava el Robert o que ha parlat en Marc de l'any 1966, que de fet recollia i que van estar presents les protestes dels moviments ecologistes d'aquell moment que s'estaven despuntant a l'Alt Empordà, bàsicament al voltant del grup de defensa dels aiguamolls de l'Empordà. En aquell moment als aiguamolls de l'Empordà ja hi havia Empúria Brava, però tal com el coneixeu ara, però al costat s'estava, ja hi havia aprovat un pla parcial de l'any 74, que es deia Port Llevant, que tenia més de 500 hectàrees i que hi havia unes 60.000 persones. I també a la zona dels aiguamolls hi havia en marxa un pla parcial fluvianàutic, em sembla que es deia, o fluvià marina, no sé si recordeu alguns que hi havia, va sortir fins fa pocs anys, un edifici a la gola del Fluvià, una estructura que va estar molts i molts anys allà fins que la Generalitat el va acabar tirant a terra, però també hi havia un pla parcial a la Rovina, que era Júria Brava, però també hi havia a Sant Martí d'Empúries, un que es deia Cinc Claus Marina Residencial, a tocar Sant Martí d'Empúries, també hi havia plans parcials sobre la Platera, Torroella de Montgrí, o també hi havia el golf aquell de Pals que cobria les basses d'en Colla. Tot això va portar que el grup de defensa dels aiguamolls de l'Empordà fes totes aquestes campanyes que es van recollir bàsicament en el debat Costa Brava. Tot això va crear una nova consciència social,
la necessitat de frenar l'especulació, aquest desgavell i aquest impacte sobre el territori, que van recollir en bona part la Generalitat i els nous ajuntaments democràtics. La revisió dels plans generals va representar bàsicament una retallada molt, molt important dels terrenys a ocupar, així com les alçades, les densitats dels antics plans, la desqualificació de bona part dels plans parcials ja aprovats i no executats que ocupaven molts d'aquests indrets emblemàtics de la Costa Brava. Bé, si partim d'aquí, la meva tesis és simple i jo crec que molt òbvia. No? El planejament urbanístic va reflectint en gran manera la consciència social de cada moment, no? I es mou sempre entre la pressió del sector turístic, sobretot del sector immobiliari, i per l'altra part la reivindicació dels sectors o dels moviments ecologistes i de la gent més conscienciada que la destrossa el paisatge mata l'essència mateixa en què es basa el turisme de la Costa Brava. Aquest increment de reivindicacions, que és continu, i de la consciència ciutadana ha anat acabant plasmant-se en les diferents etapes de planejament urbanístic, amb major o menor incidència depenent dels ajuntaments, però jo ho resumiria en tres grans paquets que molts coneixeu. No? El primer seria aquest primera revisió dels plans generals, dels primers ajuntaments democràtics dels anys 80. Això va representar la primera gran retallada en la planificació urbanística de la Costa Brava i va venir precedida, com he dit abans, de les reivindicacions ecologistes recollides en el debat Costa Brava de l'any 1966. La segona gran fita, al meu entendre, va ser l'aprovació del PEIN, que va ser l'any 1992. No? El PEIN va comportar la protecció dels indrets aquests més emblemàtics, llargament reivindicats, l'Albera, Cap de Creus, els Aiguamolls, el Montgrí, les Gavarres, les Massís Cadiretes, les muntanyes de Begur, i que en tots ells abans hi ha hagut antics plans parcials pendents de desenvolupar o a mig desenvolupar. I la tercera gran intervenció, o la tercera intervenció important sobre la planificació urbanística de la Costa Brava, seria el Pla Director del Sistema Costaner, el Pla Director Urbanístic del Sistema Costaner, el PEDUSC, aprovat l'any 2005, que preserva el sòl no urbanitzable, és a dir, el sòl que no està qualificat dins dels plans municipals i que no estan protegits pel PEIN. Anem si els trobo. M'he quedat a la primera. Bé, porto dues imatges només, una imatge del PEIN i una imatge del PEDUSC. Puc moure-los per aquí, Això és el PEIN. Reconeixereu la part de dalt de la imatge a l'Albera, Cap de Creus, vas baixant cap a Aiguamolls, muntanyes de Begur, Gavarres, Massís Cadiretes. L'aprovació del PEIN i després això seria el PEDUSC, això és la part nord, en vermell són les àrees protegides pel PEDUSC i això seria l'àmbit sud, en verd està intercalat el PEIN i el que queda a tocar la costa, que no és ni verd ni vermell, són els plans generals dels municipis aprovats. O sigui, per entendre'ns, l'aprovació del PEIN i el PEDUSC impediria que els nous plans municipals puguin qualificar més terrenys en aquests àmbits preservats i, per tant, podríem dir que tanquen el possible creixement de la primera línia de costa fora del que ja està qualificat en el planejament municipal. Ara la Generalitat s'embarca a qüestionar els sòls ja qualificats, aquests sòls que no són ni verds ni vermells, que per tant estan qualificats dins del planejament municipal, a partir també de les reivindicacions de SOS Costa Brava i dels moviments ecologistes. És a dir, fent una recomposició, resumint, la planificació ha seguit aquest procés de cada vegada major consciència ciutadana en la necessitat de protegir el territori, primer fent una gran retallada en el planejament dels anys 80, dels plans urbanístics anteriors, que després explicaré una mica el resum. En segon lloc, amb la protecció dels indrets més emblemàtics amb el PEIN, l'any 1992. I en tercer lloc, amb la protecció de tot el sòl que restava sense qualificar en la primera línia de costa amb el PEDUSC l'any 2005.
I jo crec que darrere de tot això una filosofia, uns objectius, el convenciment de que la Costa Brava estava ja saturada d'edificacions i que més creixement és matar l'essència mateixa, és matar la gallina dels ous d'or. No? Bé, jo no explicaré el procés de tots tres etapes, perquè em portaria molt de temps i no tinc la informació, però sí que donaria una pinzellada molt personal de què van representar aquestes tres primeres fases. No? El punt de partida és el que es van trobar els primers ajuntaments democràtics. Com sabeu, el turisme a la Costa Brava va néixer als anys 20, l'entreguerres, entre la Primera i la Segona Guerra Mundial. El més conegut és Sagaró, que en Josep Encesa va encarregar a Rafael Masó, però va ser a partir de la dècada dels anys 60 i 70 que el turisme va agafar el fort impuls amb el boom del turisme de masses. De fet, el turisme es va democratitzar, en el sentit que els treballadors van assolir la possibilitat de tenir vacances i de poder fer turisme, i això va portar aquesta extensió del turisme, que als anys 20 només havia estat d'una petita èlit de persones que ho podien fer. No? Als anys 63 i 67 es van construir els dos primers gratacels de 20 plantes a Platja d'Aro. Empúria Brava és de l'any 65, i aquest boom del turisme de la construcció, del turisme de masses, va suposar la creació d'una nova realitat municipal, que és la que coneixem ara. No? Apareixen nous municipis nascuts del turisme, Platja d'Aro, Empúria Brava, Begú, Lloret, o apareixen uns municipis industrials que es transformen radicalment, com Palamós o Sant Feliu de Guíxols. Palamós tenia un port industrial, es carregava allà bàsicament ciment i suro, Sant Feliu de Guíxols que hi arribava el tren, Sant Feliu de Guíxols també hi arribava el tren, i es transformen aquestes ciutats radicalment amb el turisme. No? El turisme agafa un pes molt important a l'economia del país, té, deia abans, un 14%, més d'un 14% del PIB de Girona, arriba al 40% aquests municipis petits que viuen molt del turisme de la Costa Brava. Rep la Costa Brava uns 3 milions, més de 3 milions i mig de turistes a l'any, quasi un 27% de tot el turisme que arriba a Catalunya, només superat per Barcelona, però és la destinació turística la segona més important de Catalunya. No? Bé, amb això que es va trobar la Generalitat, la creació d'aquest turisme i aquest planejament, a l'inici dels anys 80 la Generalitat planteja la necessitat de planificar-ho tot de nou i encarrega plans plurimunicipals, bàsicament equips tècnics de la universitat. Aquests plans van tenir moltes vicissituds, van acabar tramitant-se municipi a municipi per diverses raons, però van representar per regla general una gran retallada de terrenys a ocupar, moltes alçades, de les 12 plantes d'alçades que hi havia a molts plans es va passar tots a 6, moltes densitats, i es van desqualificar molta part dels plans parcials que hi havia anteriorment. El més conegut, que és el que he explicat abans, és aquest de Port Llevant, que és el que ocupa ara els aigüemolls de l'Empordà, aquest pla parcial que hi havia 60.000 persones i que al final la Generalitat va comprar els terrenys i va crear el Parc dels Aiguamolls de l'Empordà. Però a part d'aquest, que és el més conegut, també es van desqualificar la urbanització que havia d'ocupar la base de Cap Norfeu, a Cap de Creus, també les urbanitzacions ja aprovades en l'espai de les Gavarres, que hi havia Mas Aymeric, Mas Pijoan, Llagostera, Puig Cargol, que estava a la punta de dalt de les Gavarres de Calonge, Vallrepòs a Santa Cristina, Can Durant, Fontbona, Salva Brava, Llagostera, també, però també sobre el massís Cadiretes, si coneixeu Cala Salions, Cala Salions és una tercera part del pla parcial que estava aprovat, i si coneixeu Pola Gibrola és menys d'una quarta part del que hi havia aprovat en el seu moment. Però també Cala Corcollada, Cap Salvatge, o l'ampliació del golf Costa Brava que pujava cap amunt massís Cadiretes. Bé, no sé, ja dic que la història segurament seria interessant fer-la, jo no tinc les dades, però es podria avaluar que les parcel·les descalificades podrien estar entre 12 i 15.000, sense comptar les dels aiguamolls. Si comptem les dels aiguamolls, allà hi havia 7 o 8.000 parcel·les més que es van descalificar. Tot i que aquesta revisió dels plans va ser desigual en cada municipi,
en molts casos l'aposta per retallar l'ocupació del territori va ser molt important i en alguns casos problemàtica, o en la majoria dels casos problemàtica i conflictiva. Jo recordo Sant Feliu de Guíxols, el primer alcalde de l'Ajuntament Democràtic, en Josep Vicente, el dia que aprovaven el Pla General de Sant Feliu tenien com 200 o 300 persones a fora que els tenien com acorralats, que no deixaven sortir. La protesta contra l'aprovació inicial del pla, perquè el pla havia retallat molta cosa a la muntanya de les Bateries, havia retallat la Volta del Ametller i molts altres indrets. No? Bé, per avaluar una mica què havia passat amb aquestes revisions, se l'ho ha explicat abans en Marc, també el Col·legi d'Arquitectes va organitzar unes jornades el 1989, que era aquest debat urbanístic sobre la Costa Brava a Begur, que tenia la intenció de posar en comú les propostes i els resultats d'aquesta revisió dels plans. Eh? Ja en aquell moment es considerava que els nous plans esgotaven la capacitat de créixer de la Costa Brava. Eh? Jo agafo aquí alguna de les conclusions que hi havia. Les conclusions són de fa 30 anys, el 89. El debat aquest ja fa una colla d'any. Deia més o menys les conclusions, tothom estava més o menys content que les revisions eren millors, que hi havia més zones verdes, més equipaments, moltes retallades d'alçades d'ocupació, però en qualsevol cas al final feia una fita que deia, diu, però som conscients que al final estem encara en una etapa d'expansió al cap i a la fi. Eh? Diu, què passarà quan s'esgotin les previsions d'aquests plans, dels plans dels anys 80? Diu, la propera revisió dels plans tornarà a ser expansionista. Quin creixement pot suportar la Costa Brava i quina repercussió pot tenir sobre el territori? I continuava, diu, la resposta a aquestes preguntes és bàsicament de voluntat política i de consciència social, i consciència social més que tècnica. Eh? És decidir què volem fer de la Costa Brava i a on volem arribar. Eh? Jo crec que en la consciència de molts dels redactors d'aquests plans estava que les àrees que s'havien qualificat eren el límit màxim sobre qualsevol creixement futur. Es diu també en les conclusions, diu, no es va retallar que les Salions i Palagiverol a Tossa perquè d'aquí a 10 anys es tornin a ampliar. O el mateix podem dir amb els límits de les Gavarres a Calonja, o el mateix amb el creixement de Llafranc sota el far de Sant Sebastià, o amb les urbanitzacions del límit sur de la Serra de Roda. En aquell moment també es va dir, diu, la Costa Brava pot anar creixent amb un sistema de ciutats equilibrades en si mateixes, és a dir, pot créixer Roses en el Pla dels Ginjolers, o pot créixer Palamós en el Pla de l'Oví, o Platja d'Aro a la Vall del Ri d'Aura, o Sant Feliu o Lloret, sempre que mantingui l'equilibri entre els diversos sectors productius i s'estructurin com a ciutats. Eh? I es deia que, en canvi, el que no pot fer és créixer Roses cap a Canyelles en direcció a Cap Morfeu, ni Palamós sobre Carles Castell en direcció a Cap Roig, ni Sant Feliu sobre el Massís Cadiretes. Bé, semblava doncs clar que el següent pas que s'havia de fer, després de desclassificar bona part d'aquests plans parcials situats en aquests indrets més emblemàtics de la Costa Brava, era preservar i protegir aquests indrets. No? Després de moltes vicissituds, es va aprovar el Pla d'Espais d'Interès Natural, el PEIN, a l'any 92. El PEIN, que seria aquest que veieu, aquest seria la part de la Costa Brava Nord, Albera, Cap de Creus, Aiguamolls i el Montgrí. I aquí, muntanyes de Begur, Gavarres i Massís Cadiretes. Pues el PEIN es recolza amb la Llei d'Espais Naturals de l'any 85, vol dir que va tardar 7 anys a aprovar-se des de la creació de la llei. De fet, abans es va crear la Conselleria de Medi Ambient, que no existia, i abans de que s'aprovés el PEIN ja s'havien aprovat el Parc de la Zona Volcànica de la Garrotxa de l'any 82, que va ser el primer, i el dels Aiguamolls de l'Empordà l'any 83, que va ser el segon. El PEIN el va anunciar el conseller de Medi Ambient, Albert Vilalta, en les jornades organitzades també pel Col·legi i l'ESCOT, la Societat Catalana d'Ordenació del Territori, a Tossa de Mar, l'any 92, en la que van participar, si no recordo malament, 8 alcaldes, amb 2 taules rodones, bueno, i bastanta altra gent, i que alguns d'aquests alcaldes, amb més o menys convenciment, van recolzar la necessitat de que s'aprovés el PEIN. I com dic, el conseller, amb les
en la clausura de les jornades aquestes va anunciar que aquell any s'aprovava el PEN, que el PEN estava ja elaborat. El PEN va incorporar i preservar aquests indrets, aquests que veieu aquí, que són els que havien sortit ja en el debat Costa Brava. Protegeix més o menys un 19,5%, 19,4% de les comarques gironines, i en el front de la Costa Brava el PEN abasta un 22% del territori costaner, depèn una mica d'on t'ho medeixis. Bé, d'aquest percentatge, a la part més propera als nuclis turístics té molta pressió urbanística i jo crec que en aquest cas el PEN va tenir l'encert de baixar, arribar fins als terrenys qualificats. De fet, el PEN va quedar parat durant temps i la pressió que hi havia era perquè els ajuntaments demanaven que el PEN es quedés a 500 metres dels àmbits urbans per no entrar en conflicte amb els creixements dels municipis. L'encert jo crec que va ser arribar fins als límits dels terrenys qualificats urbans, o sigui, Capdecreus va baixar fins a tocar Port Lligat i va incloure Cala Guillola, que en els primers redactats no hi era, no? Va baixar també fins a tocar les urbanitzacions de Pau i Palau Saverdera, que tampoc hi era, i va arribar a la protecció, per exemple, del massís Cadiretes fins a tocar Tossa de Mar. No? No obstant, el PEN tenia com a objectiu protegir àmbits d'interès medimental, aquests àmbits que s'havien anat reivindicant, però no tenia com a finalitat preservar indrets amb forta pressió urbanística, no? I no va entrar en conflicte amb terrenys ja qualificats, com per exemple Cala Castell de Palamós. En el cas de Cala Castell, després d'una campanya de reivindicacions, l'Ajuntament va muntar un referèndum i el 1994 es va rebutjar qualsevol construcció sobre aquest paratge, el que va comportar que la Generalitat el desclassifiqués. Va haver-hi entremig dues sentències als tribunals i es va acabar indemnitzant els propietaris. Bé, però després de Cala Castell van venir més reivindicacions d'indrets que no estaven protegits pel PEN i que el planejament municipal permetia ocupar, bé perquè s'arrastraven d'antics plans parcials o d'àmbits que no s'havien desclassificat. No sé l'ordre ben bé ni si són tots, però jo recordo que es van reivindicar la desclassificació de molts indrets com Cap Ras a Llançà, Far Sarnella és la punta que surt entre Port de la Selva i Llançà, la que surt més era dels militars, que el Ministeri de Defensa va treure a subhasta i s'ho van quedar uns particulars, però hi havia també plans parcials, un sobre la Robina Castelló d'Empúries, es va intentar tirar endavant el camp de golf sobre a Vilanera a l'Escala, es va reivindicar també i es va parar el pla parcial sobre la Platera, tot i que al final se'n va ocupar una petita part, un sobre Cap Gros a Palamós, també Cala Morisca, que ha tornat a sortir en els diaris, doncs ja es va reivindicar aquella època, també Costa Marcona, Canyelles, i finalment, jo crec que un dels últims abans de la campanya aquesta de Sos Costa Brava va ser Pinya de Rosa de Blanes. No? Bé, totes aquestes reivindicacions, ja dic que estaven fora del PEN, també van estar presents en el segon debat Costa Brava, que també parlava en Marc. El segon debat Costa Brava es va organitzar el 2004, a tres municipis, a Roses, a Palafrugell i Sant Feliu de Guíxols, i en les conclusions del debat, en el tancament del debat, el conseller de Territori, en Joaquim Nadal, va anunciar la moratòria que donaria lloc al PEDUSC. El PEDUSC és això, aquests àmbits en vermell, venia una mica a tancar aquest procés, aquest procés de redreçament del planejament urbanístic de la Costa Brava va començar amb la retallada dels planejaments dels anys 80, va continuar amb el PEN que va protegir els espais que s'havien reivindicat més emblemàtics i en tercer lloc aquest PEDUSC que acabava protegint tots els indrets que no havien estat qualificats dintre del planejament municipal, amb una protecció urbanística, efectes urbanístics molt similar al PEN, vol dir que són terrenys que no es poden qualificar en un futur. El PEDUSC, aquesta és la part de la Costa Brava Nord, el PEDUSC té per objectiu protegir els espais costaners lliures d'ocupació d'una franja de 500 metres, tot i que en alguns casos entra a la segona línia de costa per assegurar la connexió dels espais naturals o per preservar les planes agrícoles i els cursos fluvials, i entra fins a un quilòmetre o més endins. I portava un segon PEDUSC 2, que es va aprovar també l'any 2005,
que feia referència als sòls urbanitzables que no tenien pla parcial aprovat. Aquí se'n van englobar 44, dels quals 8 a la Costa Brava es van descalificar. Aquí es va descalificar, per exemple, Cap Ras a Llançà amb aquest P22 i es va descalificar els Arrels de Cadaqués. I alguns tres sectors, em sembla que hi havia a Sant Pere Pescador i dos a Palafrugell. Paral·lelament a aquest PEDUSC i amb resposta també a les reivindicacions ciutadanes o reivindicacions ecologistes, el Parlament de Catalunya l'any 2003 va aprovar la llei que declarava Pinya de Rosa paratge natural d'interès nacional. Bé, aquest seria el marc que es planteja ara aquesta moratòria. Amb aquesta imatge, o potser amb aquesta, no sé si es veu molt bé, però veuria els vermells a baix de tot. El que està sota de tot és Blanes, això és la delta del Tordera, però vas pujant Lloret, Sant Feliu, Tossa, Sant Feliu. Si aneu veient, hi ha un continu entre aquests vermells, els colors més clars, que són els planejament municipal, els verds, que no s'acaben de veure, però és el paint, i per tant trobaries que tota la primera línia de costa o és vermell protegit pel PEDUSC, o és verd protegit pel PEIN, o és planejament municipal. Bé, ara la Generalitat, amb el recolzament d'alguns municipis, vol intervenir dins aquest terreny qualificat de planejament municipal, responent també a les reivindicacions d'aquests darrers temps. La moratòria que explicarà després el secretari general Agustí Serra arriba després de múltiples campanyes de grups conservacionistes al voltant de SOS Costa Brava, denunciant això que la millora de l'economia, que en deia el Robert, ha ressorgit vells projectes immobiliaris que havien quedat al calaix i que ho explicarà millor que jo la Marta Vall-Llorcer. Però ja l'any 2006 la Diputació de Girona i la Fundació Territori i Paisatge havien publicat aquell catàleg que va fer l'Associació de Naturalistes de Girona, l'ANG, que també dintre els indrets que reivindicaven com a protegits també hi ha uns 40 espais que d'alguna manera o altra estan en parts qualificats dins aquests sòls urbans. Bé, una mica aquest seria el marc que em van demanar que presentés. Jo només, i per acabar, només deixeu-me dir unes conclusions. Se sap des de fa anys que gran part de l'activitat econòmica que porta el turisme recau en el sector de la construcció i que cal una reinventació d'aquest sector turístic perquè agafi un major pes la indústria pròpiament turística, la dels hotels, la de serveis i la de comerç, no? I que el sector de la construcció s'hauria de decantar cap a la rehabilitació de l'edificació, la renovació urbana, no? Els primers gratacels de Platja d'Aro dels anys 63 tenen més de 50 anys, però estan a prop de tenir aquests 50 anys també tots els de Calonge, de Palamós, els d'Empúria Brava i els de Lloret. Tot això amb una edificació que als Estats Units ja s'hauria enderrocat i s'haurien tornat a construir, però que aquí encara es comercialitzen en preu com si fossin edificis nous. Són edificis que van construir per ser ocupats només uns dies d'estiu, amb unes instal·lacions que no compleixen les normatives actuals, sobretot en especial les normatives de seguretat contra incendis. Per tant, el que queda per fer, important, i jo crec que en relativa urgència, és tota aquesta política de rehabilitació d'aquests edificis, però també de molta altra edificació. Però també la reconversió d'espais urbans, la renovació d'edificacions obsoletes i de baixa qualitat, però centres urbans de municipis com Roses, com Palamós, com Sant Feliu, com Tossó, com Lloret. Estem parlant de polítiques de rehabilitació de l'edificació i de renovació urbana. Però també, i també em sembla que ha citat el Robert, i també s'ha dit moltes vegades, jo només repeteixo coses ja sabudes, estan pendents també les polítiques de recuperació i de restauració paisatgística. Aquestes urbanitzacions de xalets que jo deia que es veuen des de la carretera quan vas cap a Roses, sota la Serra de Rodes, aquestes de Mas Fumats, de Palau-Saverdera,
o aquestes urbanitzacions de les Gavarres, que les veus des de qualsevol carretera que hi arribis, tenen en molts casos un fort impacte negatiu sobre la percepció del paisatge. I no seria massa complicat ni massa costós fer plans i projectes d'integració paisatgística d'aquestes urbanitzacions o d'altres indrets malmesos per l'edificació en molts llocs d'aquests visibles i de major impacte. Però també seria fàcil i no gaire costós projectes per actuar en el paisatge de les carreteres d'accés a la Costa Brava o de les entrades de molts d'aquests nuclis turístics. És a dir, en el sector de la construcció de la Costa Brava s'hauria de reorientar o s'hauria de decantar cap a aquestes polítiques de rehabilitació de l'edificació, de renovació urbana o de rehabilitació i restauració paisatgística. Això ja s'ha dit moltes vegades i jo crec que continua sent cert, ja ve de les reivindicacions del primer i del segon debat Costa Brava. És a dir, en el marc que estem ara, el sector de la construcció a primera línia de costa s'hauria de reorientar cap a rehabilitació de l'edificació, cap a projectes de renovació urbana o cap a projectes de recuperació i restauració paisatgística. Però això, com veieu, ja seria objecte d'un altre debat. Bé, gràcies a tots. Sí, funciona, provo, sí? Molt bé, gràcies Esteve. I et demano disculpes perquè no t'he fet la presentació que mereixies. Disculpa, he tingut els nervis de començar. Escolteu, anem a la segona part. Com hem dit abans, hi ha quatre ponents que venen de camps diferents i que ens poden aportar una certa visió diferent i la podríem compartir aquí. Per tant, us demano, sisplau, si podeu pujar, Jordi, Josep Maria, Marta i Pablo. Sí. Molt bé, mentre van prenent possessió, passaré a presentar-vos. Més allunyat de mi, en l'extrem aquell, tenim en Jordi Espriu, arquitecte des de 1995. Del 96 al 2003, en exercici liberal de professió, ha treballat en projectes i direccions d'obres residencials i hoteleres, tant a Catalunya com al Principat d'Andorra. Del 2004 al 2012 va ser cap de l'àrea d'obres i urbanisme del Comú d'en Camp al Principat d'Andorra. Del 2012 fins avui és cap de l'àrea d'acció territorial i medi natural de l'Ajuntament de Castell-Platja d'Aro. Exerceix també des de 2008 com a professor consultor a l'Escola de Negocis de la Universitat Oberta de Catalunya. A continuació tenim Pablo Molina, advocat i tècnic urbanista, expresident de l'Associació Espanyola de Tècnics Urbanistes, l'AETU, i vocal de la seva junta directiva a l'actualitat. A continuació tenim Marta Vall-Llucera, llicenciada en Ciències Ambientals, amb experiència en el camp del medi ambient i la sostenibilitat de més de 20 anys. És la tècnica del IADEN Salvem l'Empordà i alhora és consultora ambiental. Actualment està cursant el màster Canvi Ambiental, Diagnosi i Gestió a la Universitat de Girona. I per últim, Josep Maria Coll, arquitecte, constructor, promotor, soci fundador d'INCOBI i president del Gremi de Promotors i Constructors d'Edificis de Girona. Molt bé. Dit això, el desenvolupament que hi havia previst en aquesta mesa era la contesta de dues preguntes per la qual demanaria, i em sap greu, però contenció amb el temps, 5 minuts per cada un dels ponents, per la primera pregunta. Faríem una segona pregunta. L'ordre, en principi, seria d'en Jordi cap a en Josep Maria, la primera pregunta, i a la segona seria Josep Maria,
i acabaria, o sigui, invertiríem l'ordre d'intervenció, d'acord? 5 minuts i 5 minuts. I ens guardem 5 minuts per cada un, per tant, 20 minuts més, per si us voleu interpel·lar, plantejar-vos algun dubte o refermar alguna de les vostres opinions que hàgiu plantejat fins ara. Abans de fer-vos la pregunta, hi ha un tema que sempre m'agrada plantejar, que és, es parla molt de sostenibilitat, no? Que està molt bé, i n'hem de parlar. Si ens atenem a la definició que en el seu dia la Gro Harlem Brundtland va fer, tenia tres peus la sostenibilitat. El peu, diguem-ne, ambiental, el peu econòmic i el peu social. En aquest cas, si ho envio al litoral, doncs l'ambiental podria ser també el de paisatge, perquè és un dels temes forts d'aquí, no? Per tant, jo crec que aquestes tres són les que d'alguna manera, quan parlem de sostenibilitat, hauríem de parlar d'aquests tres temes, d'aquests tres peus, perquè tindreu un concepte de sostenibilitat adequat. Bé, sense més demora, la primera pregunta és: quins són els conflictes entre urbanitzar i protegir que detecten des de la seva pràctica professional? Quins són els conflictes entre urbanitzar i protegir que detecten des de la seva pràctica professional? Jordi, quan vulguis. S'escolta? Sí. Bueno, com a representant una mica aquí del que és el planejament urbanístic municipal, ja ho sabeu que els ajuntaments som la part del territori. Se sent? S'escolta bé? Som els agents, diguéssim, del territori que estem, doncs, més implicats o més propers al territori a l'escala més petita. Per tant, nosaltres, tècnics, els polítics, som els que estem en contacte directe amb la ciutadania, amb els grups de promotors, amb els grups amb diversos interessos de defensa de patrimoni, de defensa de l'ecologia, de defensa del medi ambient, amb grups, diguéssim, religiosos, en fi, tenim a Platja d'Aro, com ja em sembla que ja ho has comentat, que jo hi participo, tenim una mica un mosaic de totes les coses que hem estat comentant en aquesta primera hora de taula, no? Aleshores, la nostra feina com a tècnics municipals o com a equips d'arquitectes municipals és la de dissenyar un planejament urbanístic que permeti posar la mirada en el curt, en el mig i en el llarg termini i una mica fent aquests equilibris que l'Esteve ja comentava en la seva intervenció. Equilibris que permetin el desenvolupament econòmic, equilibris que mantinguin i potenciïn una necessitat evident de la conservació patrimonial i de la conservació paisatgística i buscar les eines que ens permetin preveure el futur, és a dir, saber com anem a créixer, tant des de l'activitat econòmica com des de l'activitat empresarial, etcètera, etcètera. Tornant a la pregunta que ens formulaves ara, que ens formuleu, quines dificultats... Estic massa a prop? És que jo no em sento a mi mateix perquè tinc com una mena d'al·lèrgia brutal. Ara se'm sent? Hola, s'escolta? Vale. Intentaré no moure'm el cap, o potser regeré i tot. Quines dificultats ens trobem? Doncs la primera dificultat és les pressions, que com l'Esteve ja ens ha apuntat, la primera pressió és la pressió econòmica. És indiscutible que la vida està marcada per cicles econòmics i per cicles polítics. Nosaltres, des de l'escala petita, des de l'urbanisme municipal, ho patim. Cada 4 anys, 8 anys, estem canviant de polítics i l'economia també es mou de forma molt cíclica. Demostrar això, o sigui, un exemple és Platja d'Aro, és Castell Platja d'Aro, el moment econòmic dels 70s, dels 60s, amb l'enorme desenvolupisme econòmic vinculat al sector turístic i de la construcció, doncs ens ha deixat una primera línia al voltant de la desembocadura del Ridaura, amb aquests edificis de fa 50, 60 anys, que realment doncs, no és el litoral que voldríem, però en el seu moment doncs, Platja d'Aro entenc que es va sentir orgullosa de poder aixecar això. Han passat 50, 60 anys, els desenvolupaments urbanístics potents que tenim igualment ara a Platja d'Aro, bueno, veureu que com a mínim tenen una major sensibilitat respecte a el que es feia fa 50 anys. Són discutibles i entenc que després en parlarem, però és evident que el moment econòmic condiciona absolutament el desenvolupament urbanístic municipal. Una altra
pressió, per dir-ho d'alguna manera, i aquesta ja l'he viscut, estic des del 2012 a Platja d'Aro, és la pressió immobiliària basada en l'argument de la crisi. M'explico, nosaltres tenim, gràcies al planejament i per apostes valents en el territori, una enorme quantitat relativament desconeguda de zona verda. Tota la part que ens separa entre Platja d'Aro i Santa Cristina i Platja d'Aro i el municipi de Sant Feliu, és una enorme quantitat de zona verda, és un espai lliure protegit. Doncs jo vaig entrar a treballar el 12, entre el 13 i el 14, que van ser els anys més durs de la crisi, almenys en l'oasis que és Platja d'Aro, vam tenir diversos fons d'inversió que ens van venir a proposar requalificar aquest terreny no urbanitzable en aquell moment, que és un terreny ocupat per horts i per boscos, un terreny bueno, molt maco i que patrimonialment per nosaltres és estupendo que es mantingui, i entenem que és la contenció que hem de fer pel creixement edificatori, però clar, amb l'esquer i la promesa de llocs de treball i de moviment econòmic i d'una inversió per, en fi, per gent de molt alt nivell, doncs s'ha d'entendre que bueno, era una pressió que vam haver de suportar i explicar als polítics, que en aquest cas es van alinear amb nosaltres, de que no podíem créixer d'aquesta manera perquè el nostre territori està exhaurit. Si coneixeu Platja d'Aro, veureu que en el centre del poble tenim el Parc dels Estanys. El Parc dels Estanys fa diverses hectàrees de superfície i ens serveix una mica per controlar el freàtic. És un parc que, a més amb els anys, i gràcies a l'acció també de grups ecologistes, com el grup Externa, ha esdevingut un parc ornitològic. Doncs bé, en el 13 i en el 14 vam rebre també diversos grups, en aquest cas no fons d'inversió, sinó d'activitat econòmica, que volien construir un espai per fer esquí aquàtic i d'aquestes tirolines elèctriques, en fi. Com veieu, nosaltres des de la gestió municipal doncs, tenim fortes pressions per transformar el territori de nou amb l'esquer de l'activitat econòmica. Una segona, només n'hi ha tres, pressió que nosaltres entenem que suportem és la pressió que he volgut anomenar legislativa. Catalunya i en general suposo que tots els països llatins tenim uns marcs jurídics força complicats. Per tant, una decisió que potser podríem prendre de defensa del territori o de propostes en el territori en el curt termini, com que tenim tantes agències i tants organismes públics i privats que intervenen en l'urbanisme, hem de pensar en anys vista per fer la més petita intervenció en el territori, i això és una dificultat afegida en la gestió urbanística de petita escala, la municipal. Per últim, també és no és una pressió ben bé, però és una dificultat clara, les competències compartides, o si no compartides, que se solapen. Ara estic pensant, per exemple, a Platja d'Aro tenim 800 finques afectades pel domini públic. Si ho sabeu, a Catalunya hi ha diversos municipis, el nostre potser és el més significatiu, que la línia del domini públic ens aixafa els 100 metres, en alguns casos, cap a l'interior de lo que és la línia de costa. Això, que podria ser una anècdota, significa que les propietats que estan afectades per la línia del domini públic són propietats de l'Estat. Per tant, hi ha 800 apartaments, places de pàrquing, hotels, que no són propietat realment dels propietaris. Això, de nou, que sembla una anècdota, el que fa és que hi ha moltes edificacions que, si passegeu pel passeig marítim de Platja d'Aro, les veureu en ruïnes, perquè no tenim manera de donar llicències d'obres per rehabilitar-les. I estic pensant a El Cabo, en diversos hotels i hostals antics que simplement es van caient a trossos. Això també és una dificultat important a l'hora de desenvolupar. Jordi, gràcies per t'has clavat en el temps. Pablo, endavant. Moltes gràcies. Hi ha moltes coses del que ha dit el Jordi que m'agradaria contestar, però aleshores no sé ben bé si tindria temps per parlar del que us volia comentar, que és una perspectiva una mica més avorrida dels conflictes, perquè és més urbanística i més jurídica. Després, si em queden una mica d'aquests 5 minuts, aprofitaré i diré un punt del que deia el Jordi. No necessàriament en desacord, Jordi. A mi m'ha sobtat la intervenció de l'Esteve, perquè em sobta molt quan jo explico la llei de sòl, que dic, fixeu-vos, l'exposició de motius de la llei de sòl del 56 deia, tenim tres problemes, no? La pujada dels preus, la retenció especulativa del sòl que impedeix accedir a l'habitatge i la insistència sobre el paisatge, 1956. I una es llegeix l'exposició de motius de la llei del 2007, la llei de sòl tan progressista que havia de servir per renovar tot el nostre panorama urbanístic a l'estat espanyol, i diu, tenim tres problemes, no? La pujada dels preus, la impossibilitat d'accés a l'habitatge, i és veritat que canvien la part paisatgística per la part ambiental, no? Però més o menys estem aquí mateix. Per tant, en una colla d'anys no havien aconseguit solucionar els problemes, no? I això que deia l'Esteve em crida una mica l'atenció, perquè és una mica el mateix, no? Tenim el debat, tu parlaves de l'any 89 i estem reproduint el debat, no? Per tant, és interessant, potser, i potser forma part del segon bloc de les preguntes que ens plantejaràs,
potser cal pensar una mica en coses diferents, en com podem fer coses diferents. Respecte als conflictes que tenim, jo crec que des del punt de vista jurídic i urbanístic, i més jurídic aquí, jo crec que tenim tres tipus de conflictes. Quan es parla de conservar el sòl, necessàriament es parla de desclassificar, i l'Esteve ha parlat abans d'exemples de desclassificació. El PEDUSC va ser el primer intent en l'urbanisme modern de desclassificar sòl, i fixeu-vos com la Generalitat ho va fer de forma tímida, que va dir, bueno, faré un PEDUSC que no tinc cap dubte que anirà endavant, que és el PEDUSC de sòls no urbanitzables, de sòls urbanitzables no programats, i faré un altre PEDUSC que tinc més dubtes, i és el PEDUSC dels sòls urbanitzables delimitats, que aquí tinc més dubtes per si me'l tombaran o no el tombaran, i el separaré de l'altre perquè no ens els tombin els dos, no? I per tant el farem per separat. No? I va progressar, i es va admetre, i la jurisprudència el va avalar amb alguns detalls concrets per un tema d'autonomia local, però per general es va admetre la desclassificació de sòl, perquè en el nostre sistema la desclassificació de sòl és un mecanisme possible. Quins problemes genera la classificació del sòl? En primer lloc, genera un conflicte sempre que tenim serveis urbanístics implantats sobre el sòl. Serveis urbanístics implantats completament, això genera un conflicte greu perquè els serveis urbanístics generen una classificació de sòl urbà que és una classificació reglada i, per tant, no podem desclassificar. I sobretot els serveis urbanístics implantats parcialment. La típica història, com podríem citar tantes en el litoral, seria un exemple al fluvial nàutic, no? Que el promotor va intentar implantar els serveis, els va implantar parcialment, els va implantar incorrectament o correctament per les estàndards de l'any 76, però incorrectament per l'any que es van considerar, que va ser l'any 2003, i per tant es va considerar, miri, vostè no té serveis, el sòl queda desclassificat. No? Això és un conflicte. És un conflicte aquí, ha estat un conflicte a les Balears, on hi ha hagut un exercici important de desclassificació de sòl, en concret a Formentera, hi ha hagut un rosari de contenciosos i de querelles per aquest motiu, que totes han anat validant l'estratègia de desclassificar sòl quan els serveis urbanístics no estan implantats o no són vàlids. Per tant, primer conflicte important. L'altre conflicte que genera la desclassificació de sòl, el planejament que no té una motivació prou sòlida. No? I aquí sí que és important, perquè quan s'elaboren instruments de planejament, i això que diré no agradarà, però quan s'elaboren instruments de planejament partint de pressions socials molt fortes, es genera una pressa extraordinària per redactar l'instrument de planejament, per tirar endavant i aprovar l'instrument de planejament, que va en detriment de la solidesa tècnica d'aquest instrument de planejament i va en detriment de la motivació d'aquest instrument de planejament. I, per tant, acabem impulsant instruments de planejament que adopten dreceres en la seva redacció perquè tenim pressa, perquè necessitem guanyar temps. I això és una fragilitat jurídica extraordinària dels instruments de planejament. No és, i no només es planteja això en termes de pressió ecologista, sinó en termes de pressió en matèria d'habitatge, pressió en matèria de mercat immobiliari, pressió en matèria turística. Aquests instruments de planejament que es redacten partint d'una forta pressió social que és legítima, acaben sent instruments de planejament que si no tenim una administració molt sòlida, molt potent i que és capaç d'entomar amb calma les pressions fortes dels diversos sectors implicats, acaba redactant instruments de planejament fràgils i que després són tombats pels tribunals. No? D'altra banda, la reordenació dels sòls urbans, que està prevista en aquesta proposta de pla, en aquest document d'abans i criteris del pla director, també genera conflictes. Genera conflictes perquè la reordenació dels sòls urbans és un dels àmbits on el TCJ, quan va examinar el PEDUSC, va dir, alto, aquí, en aquests aspectes de reordenació dels sòls urbanitzables delimitats, que vostè el que fa és alterar com ha de ser aquest sòl urbanitzable, com s'ha de desenvolupar aquest sòl urbanitzable dins de la seva ordenació detallada, vostè no pot alterar l'autonomia local. I, per tant, tot el que vostè faci ha de tenir una justificació ben clara i una connexió ben clara i ben directa amb la protecció del litoral. La reordenació per la reordenació, perquè vostè és l'administració superior i vol reordenar l'àmbit, això no és legítim des de perspectiva d'autonomia local. Per tant, aquí tenim o tindrem un altre conflicte. I, finalment, un dels altres conflictes que genera és la famosa responsabilitat patrimonial. No? Sempre tenim l'avís de que és que, clar, si desclassifiquem sòl, tindrem responsabilitat patrimonial. Aquí m'agradaria fer un parell de reflexions, que crec que em toquen perquè sóc el jurista aquí. No? La primera és, la responsabilitat patrimonial no és un càstig, és una conseqüència. Això és molt important, perquè tots vivim la responsabilitat, tots, jo assessoro alguns ajuntaments, els ajuntaments viuen la responsabilitat patrimonial com un càstig. És que tindrem responsabilitat patrimonial. La responsabilitat patrimonial no és un càstig, és una conseqüència d'una política. La responsabilitat patrimonial neix
com va néixer la normativa expropiatòria, on neix sobre la base de la normativa expropiatòria i arrel de la normativa expropiatòria. És una expropiació de drets. I oi que l'expropiació no és un càstig? Oi que quan l'administració necessita expropiar per implantar una política pública, expropia, paga i s'ha acabat la història? Doncs l'expropiació patrimonial passa exactament el mateix. No és un càstig. Però com que és una conseqüència econòmica, s'ha d'avaluar en els instruments de planejament. I la responsabilitat patrimonial és extraordinàriament difícil que concorri, però quan concorre és extraordinàriament cara. Per tant, hem de tenir en compte aquests dos factors. Realment concorrerà, realment tindrem risc de responsabilitat patrimonial aquí? Si tenim risc, cal avaluar si val la pena, si tenim prou capacitat per tirar endavant aquella política pública, perquè haurem de pagar, i si no, doncs, i si no concorre, doncs podem tirar endavant aquesta política pública. No? Al final de tot, el que tenim és un sistema urbanístic que es fonamenta en la propietat privada. I la propietat privada és una propietat que és difícil de fer entendre que s'ha de sacrificar l'interès general o que ha de respondre a l'interès general. I aquest és el debat que tenim des de fa 50 anys i que encara no hem superat. I per tant, a més de ser conscient d'aquests conflictes que tenim, a més hem de ser conscients que ens cal encara fer una pedagogia extraordinàriament forta perquè els particulars entenguin que la seva propietat està sotmesa a l'interès general. Gràcies, Pablo. M'has deixat intranquil amb algunes coses que has dit, però que a la sobre d'això també intentaré preguntar-te algun dels temes que has plantejat ara, però gràcies. Endavant, Marta. Bé, jo baso la meva xerrada amb el concepte de sostenibilitat que en Robert ja l'ha introduït, perquè penso que és un concepte encara vàlid, tot i que s'ha desvirtuat moltíssim, però penso que és bàsic i fonamental, i sobretot perquè estem parlant del pla director urbanístic de revisió de sòls no sostenibles, per tant, la sostenibilitat aquí és clau, del litoral gironí. Tot això tan llarg, nosaltres li diem pla director de la Costa Brava. Com bé deia en Robert, tenim tres pilars a la sostenibilitat i és bàsic i fonamental. I aquests tres pilars s'estudien i s'avaluen per garantir que les futures generacions podran seguir vivint dignament en aquell territori. Faré una... Com que tinc molt poc temps, jo xerro molt, em poso cronòmetre i en rebord segur que m'haurà de dir que calli. Els dos primers pilars van fer, abans de SOS Costa Brava, abans de que sorgís SOS Costa Brava el 4 d'agost, es va fer un debat interessantíssim fet a l'Empordà, a l'Institut d'Estudis Empordanesos, que es deia Repensem l'Empordà. I es va estudiar l'Empordà des d'una transversalitat molt i molt interessant. Va sortir el gerent de l'Hospital de Figueres explicant quines són els problemes físics i sobretot psicològics de la població empordanesa. Va sortir gent de benestar social per dir quines bosses de pobreses hi ha a l'Empordà. Vam sortir l'Oriol Nelo i jo parlant de planificació territorial. Va ser molt interessant. A mi la ponència que més em va sacsejar va ser Miquel Puig, economista, lluny de ser un ecologista radical, que va parlar de l'economia, va parlar de macroindicadors econòmics i socials del litoral. Va fer una sacsejada brutal, va ser una ponència brillantíssima perquè va explicar molt poca cosa, però va desmuntar una mica aquest ideari i aquesta simbologia que tenim a la Costa Brava de paisatge, riquesa, progrés, no? Nosaltres que els ecologistes som experts en anar en contra del progrés, sempre se'ns ha dit, va desmuntar aquesta imatge d'una manera espectacular. Com que he de ser breu, va fer tres comparatives entre... parlava de tres macroindicadors, que eren la taxa d'atur, la taxa d'abandonament escolar i la renda mitjana de les famílies. Ho comparava comarques a l'interior amb comarques al litoral, és a dir, va fer Alt Empordà amb la Garrotxa, Baix Empordà, Pla de l'Estany i la Selva, ho va comparar amb selva litoral i selva interior perquè té una dinàmica, diguem-ne, molt diferenciada. En tots aquests valors, el Pla de l'Estany i la Garrotxa estava per sobre de les comarques del litoral. Va fer una següent comparativa que era pobles del litoral amb la mitjana de Catalunya. La taxa d'atur als pobles del litoral és més elevada, la taxa d'abandonament escolar és espectacularment més elevada al litoral que a l'interior i la renda està per sota de la mitjana catalana. Va fer la mateixa comparativa entre comarques del litoral i altres països europeus, Àustria, de reclam turístic igual.
les mateixes conclusions. Per tant, podem seguir amb aquest model de creixement urbanístic, podem seguir amb un creixement urbanístic vinculat totalment a segones residències, és aquest el model que necessitem? A qui beneficia? O sigui, estem urbanitzant i estem planificant per qui? Crec que és una pregunta bàsica i fonamental. Parlat d'aquests dos conceptes, passaré al tercer pilar, que és l'ambiental, que també té forma part d'aquesta sostenibilitat. I quan em van dir com et presentem, jo vaig dir, dieu que estic cursant aquest màster, perquè estic fent un màster que està pivota totalment sobre el canvi climàtic. I crec que ho hem de tenir molt i molt en compte. I només us donaré dues xifres. Bueno, a nivell ambiental, nosaltres hem presentat al·legacions a l'abans d'aquest pla director de la Costa Brava. En el SOS Costa Brava no és res, un paraigües d'una suma d'entitats. Moltes entitats han presentat al·legacions. Hem presentat al·legacions estudiant el planejament de 24 municipis, tot i que la Costa Brava en té 22, però n'hem agafat 3 d'interiors i un no vam poder arribar a estudiar-lo. I jo m'he basat en l'Alt Empordà, per tant, moltes de les meves xifres es basen més en l'Alt Empordà. Vam fer uns suggeriments a l'avaluació ambiental estratègica del pla director on te pivoten tots aquests conceptes que ara explicaré. Però a nivell de canvi climàtic, com deia, només us llegeixo frases sueltes que diu la Conca, dos documents referencials bàsics i que tots hauríem de tenir com a llibre de capçalera, el tercer informe de canvi climàtic de Catalunya, fet per els millors científics de Catalunya respecte a aquest tema, que molts d'ells també estan en l'IPCC, en aquest context de científics mundials que estan estudiant el canvi climàtic. La conca hidrogràfica de la Muga ha patit un increment de la vulnerabilitat del sistema hídric entre el 51 i el 2013 del 49%. Al cas de la Muga, els resultats mostren que no existeix cap gestió possible que permeti garantir les demandes futures i el compliment dels cabals ecològics sense una gestió de la demanda. Hi haurà una reducció mitjana del cabal del 34% al període 76 al 2006 a la conca del Fluvià i la Tordera. El projecte LifeMEDAC diu que les alteracions del règim de cabals naturals del riu Ter i Muga tindran alteracions del 50%. Aquest paràmetre serà bàsic per considerar la disponibilitat de recursos hídrics en escenaris futurs, i etc. No us ho llegeixo tot perquè és molt llarg. Per tant, davant d'aquesta diagnosi que és científica i real i que no podem ignorar, nosaltres, en el llistat final dels suggeriments que plantejàvem, dèiem: cal que l'Agència Catalana de l'Aigua faci els balanços sobre la disponibilitat d'aigua en base als habitatges actuals a la Costa Brava i els diferents escenaris definits en aquest pla director en base als creixements possibles. Només la moratòria, una xifra, la moratòria afecta 15.000 habitatges, els sectors que estan estudiant el pla director a la Costa Brava afecta 20.000 habitatges i em sembla que en total a la Costa Brava hi ha 30.000 habitatges. Si ho dividim en números rodons entre 22 municipis, com que ho he fet així ràpid sense calculadora, ho faig en 20, estem parlant que una mitja, que no és real, evidentment, estem parlant de 1.500 habitatges a cada municipi. Números rodons, perquè ens fem una xifra del que ens ve a sobre. Llavors, la sostenibilitat hauria de garantir que l'augment del consum d'aigua per aquests creixements urbanístics poden complir la directiva marc de l'aigua. I, per tant, no només cal abastament d'aigua per a tothom, sinó mantenir l'estat hidromorfològic i ecològic dels rius. Això és sostenibilitat? Això no ho està avaluant l'avaluació ambiental estratègica del pla director. Salinització. L'Alt Empordà, el grau de salinització és, si em permeteu la paraula, brutal. S'estan salinitzant pous que eren impossible de pensar. Una font, jo de fa, quan tenia 16 anys ja feia colònies al Parc Natural dels Aiguamolls, hi ha la font del Cortalet, i l'any passat per primer cop l'aigua era salada, literalment salada. Fa 4 dies un pagès, fa l'estiu passat un pagès regant pomera sense voler, anava amb la mà molla, no sé què va fer així, i se'n va adonar que l'aigua era salada. Aquest estiu passat, a Port de la Selva, van haver de córrer cuita, portar una desalinitzadora mòbil d'Escòcia perquè l'aigua era salada. Per tant, demanem l'avaluació del grau de salinització dels aqüífers de la zona litoral gironina i quin grau d'augment tindrà en cas de creixements urbanístics, si seguim
pensant en que podem créixer amb 30.000 habitatges, amb 20.000, amb 10 o amb 1.000. Diré més, amb el consum actual d'aigua. És això sostenibilitat? Zones inundables, que això ja s'estudia més, les pendents, que això ja s'estudia més, afectació d'espècies i hàbitats d'interès segons els sectors de creixement previstos. M'estic passant de temps, ja ho sé, Robert. La biodiversitat està caient en picat. Mireu l'estratègia europea de biodiversitat. És per posar-se a plorar. El 25% dels amfibis estan en perill d'extinció. I diràs, bueno, a mi, mira, la veritat, una granoteta més o una granoteta menys, puc entendre que algú pensi això. Però tingueu en compte, aquest informe de les primers paràgrafes que diu, el 40% de l'alimentació mundial depèn dels insectes i la pol·linització. Ens pot afectar. És això sostenibilitat? Per tant, hem de tenir en compte les espècies i els espais a la Costa Brava, més enllà dels que ja estan protegits. I acabo amb un sol concepte i n'hi ha més, eh? Però per veure l'envergadura. Platges. Pregunta, jo no tinc resposta, eh? Reflexió. Si no tenim platges, vindran els turistes? Algú pot donar una resposta? Què diu el tercer informe de canvi climàtic sobre les platges? A l'Alt Empordà, 100% deficitàries. Les platges no és una cosa estàtica, no? Ja veiem que s'ha de drogar el fons marí, el Maresme, no? S'ha de portar sorra a les platges, etc. Amb un impacte ambiental al fons marí brutal que està afectant a les pesqueries. D'aquí 4 dies no tindrem peix, tanco parèntesis, etc, etc, etc. Tindrem platges. Aquest domini públic de Platja d'Aura, que dius que us l'aixafen, el verb era aixafar, manteniu-lo. Manteniu-lo. Empreses constructores, com deia l'Esteve, tirem enrere, deconstruïm que aquesta sigui la feina, però és que no hi haurà espai per tot. Hauríem de començar a plantejar quines urbanitzacions són supercrítiques sobre l'augment de nivell de mar i sobre la pèrdua de platges. Aquest hauria de ser el debat. Aquest hauria de ser el debat perquè això és el que ens ve a sobre en 20 o 30 anys. Això és sostenibilitat. I això l'avaluació ambiental estratègica del Pla Director de la Costa Brava ni en parla. Parla de canvi climàtic, parla de conceptes, però ni en parla. L'última, depuradores. Com estem de depuradores? Com estem de depuradores? O sigui, me deixeu parlar pla i català? A l'Alt Empordà tenim 24 municipis que la merda va directament als rius. Pau, que és un dels que hem fet al·legacions, que té 550 habitants més o menys i es planteja fer una urbanització encara d'aquestes que has dit de 200 habitatges, l'aigua bruta de rentadores, de rentaplats, de la roba, dels lavabos, dels vàters, de les dutxes, etc., va directament al riu, va directament a la reserva integral del Parc Natural dels Aiguamolls. I allà es planteja una urbanització de 200 cases. Ja ho sé que diran que faran depuradora, ja ho sé. Però què fem amb la població inicial? Això és sostenibilitat? Com estan les depuradores a la Costa Brava, ho sabem? Tenen capacitat d'absorbir totes les aigües residuals de l'estiu a dia d'avui? Tenen capacitat d'agafar totes aquestes aigües residuals de totes les construccions previstes? Qui ho pagarà tot això? Hem demanat a l'ACA que es faci un informe i que això sigui avaluació ambiental estratègica. Com deia en Robert al principi, ell deia que molts municipis, i és veritat, no han fet avaluació ambiental estratègica, no han fet estudis d'impacte ambiental, no han fet estudis d'integració paisatgística, ni que els que han fet no és garantia de sostenibilitat. Per tant, nosaltres reivindiquem clar i català que sigui sostenible i amb uns paràmetres tan bàsics com és si tindrem o no aigua, què es fa de les aigües residuals, què es fa de les platges i molts altres conceptes bàsics i fonamentals. Crec que aquest hauria de ser el debat actual. Gràcies, Marta. Gràcies. Miraré de reprendre l'horari. N'has consumit molts, Marta. Però, bueno, en qualsevol cas, tothom ha dit coses molt, molt interessants que moltes també nosaltres les podem compartir i, en tot cas, m'assentaré molt només
a dir o opinar en la vessant amb la que se m'ha convidat, que de fet doncs és el de president del Gremi de Promotors i Constructors d'Edificis de Girona. A veure, amb aquest dilema o amb aquesta problemàtica que es planteja l'urbanisme o protegir, jo crec que en el promotor, bàsicament l'efecte o li crea conflictes en el fet d'integrar o implicar-se amb afegir més condicions a les que ja té, amb intentar fer l'actuació de la millor manera possible. La millor manera possible és un punt de vista sostenible i atenguent a totes les noves sensibilitats que avui doncs, la societat demanda a les coses que fem nosaltres. Perquè d'alguna manera no podem oblidar que en aquesta decisió d'urbanitzar o protegir, el promotor no deixa de ser una peça petita de la cadena que acaba facilitant que el territori es transformi. Especialment en l'àmbit en el que jo puc parlar, que és l'àmbit local i és l'àmbit de petita escala. Jo no sé si a altres nivells doncs hi ha gent que té capacitat d'incidir per transformar i fer-ho més bé o més malament. Però jo parlo per el que conec. No? Nosaltres, de fet, desenvolupem la nostra activitat en el marc d'una forta regulació. I en aquests darrers anys, evidentment, a qualsevol escala, des de quan s'urbanitza a quan es construeix. I d'alguna manera els terminis nostres són llargs i els filtres que passem són molts. D'alguna manera aquí, excepte aquelles voluntats afegides que amb bon criteri hi hagi un promotor que pugui afegir-hi, totes les condicions li venen d'alguna manera donades i condicionades. En aquesta fase de decisió final o intermitja que s'envolta de gent que col·labora amb ell, evidentment doncs, que acaba doncs, decidint si la seva intervenció pot ser de més valor o de menys valor. Tot aquest relat que ha acompanyat l'anunci de la moratòria i totes les setmanes que han passat a posterior, d'alguna manera com a promotor, doncs, m'he sentit una mica maltractat perquè el relat ha posat el promotor com si fos un agent en capacitat per intervenir al territori amb una llibertat total decidint com el transforma, què fa i què no fa. I s'ha oblidat una mica que el promotor al final és un agent econòmic que treballa en un marc molt regulat, com he dit abans, i que mira quina oportunitat d'activitat té, la identifica, veu què li demana el mercat, ho identifica, i en el marc d'aquestes condicions produeix coses, habitatges. Vale? I d'alguna manera m'ha semblat que en molts discursos que he sentit i he vist escrits, doncs el promotor era un element pervers, un senyor pervers, que només feia coses que s'atrevia de la màniga. I és mentida. Evidentment, aquest conflicte d'urbanitzar o protegir que tenim avui sobre la taula, com a efecte col·lateral, ens ha afectat i ens preocupa, i lligant amb la pregunta, amb una afectació sobre la producció, sobre l'activitat quotidiana, perquè aquesta moratòria, bé o malament, ha sigut molt extensa i ha tingut capacitat per refredar l'activitat del nostre sector, però també creant inseguretats i confusions. D'alguna manera, crec que no hem avaluat a curt què ens passarà en els propers mesos, a nivell de producció, parlo, i especialment pensant i sabent que venim d'una època molt complexa, molt complicada pel sector. Bueno, jo no diré res més perquè em sembla que d'alguna manera tot el que s'ha dit abans ha donat molta més informació que la purament que jo hi podia aportar. Molt bé. Gràcies, Josep Maria. Ha sigut bé amb el temps. Anem a la segona pregunta. I ara sí que invertim l'ordre. Començaràs tu, Josep Maria, i acabarà en Jordi al final. Quines propostes farien per avançar en la resolució d'aquest conflicte? Veureu com moltes de les coses que heu dit sí, ja avancen. Sí. Endavant. D'alguna manera, jo crec que avui parlant des del nostre punt de vista, nosaltres identifiquem com en dos conflictes. Vull dir, les propostes haurien que ser amb la línia dels dos conflictes. Un és el conflicte que per nosaltres tenim avui, l'actual, no? Que és el de poder donar respostes ràpides a aquells bloquejos, aquelles,
aturades que afecten a tot el mapa de la suspensió. Una que és recuperar doncs, les regles de joc per treballar en el sòl urbà consolidat, el que està afectat, i d'alguna manera intentar que una part del nostre sector pugui recuperar doncs, activitat, donar també resposta en aquells sectors que per conflictius o mediàtics que avui siguin, són sectors que s'han generat, s'han creat, s'han gestat en el marc d'una legalitat vigent, que han tingut segurament una gestació molt llarga i que s'ha pogut fer en aquest període d'aturada, aquests 10 anys, i aquests sectors entenem que se'ls ha de donar doncs, la garantia de que tiraran endavant i després, d'alguna manera, doncs, revisar, i això sempre hi hem estat d'acord i ens hi sumarem, a tota aquella planificació de futur doncs, que requereixi adaptar-la a una visió nova, a la visió nova d'un entorn nou. Aquest seria, de fet, el que entenem que hem de fer en el conflicte d'avui. En el conflicte, o en el no conflicte de demà, seria intentar que aquest debat que s'ha dit també aquí abans, aquest debat que fem ara, aquesta revisió que fem ara, ens doni les bases per no haver de repetir aquesta discussió un altre cop avui. Si podem fer un debat més definitiu, un debat que integri el model de país que volem, el model d'economia que volem, la integració del sector que jo represento en aquest nou model de país i d'economia. No sé si ens hem de reconvertir totalment com agents rehabilitadors o transformadors de l'existent, que suposo que en molts de casos ho compartiríem, i en aquesta manera d'ajustar aquesta càrrega que el territori realment pot aguantar en criteris de sostenibilitat, però d'alguna manera fer-ho amb criteris de viabilitat, de consciència, de transversalitat, però sense evitant que això pugui ser un discurs una altra vegada una mica buit. Molt a curt termini i a mig termini necessitem un calendari definit per veure com recuperem una mica el to de l'activitat en aquells àmbits que entenem que s'han suspès perquè calia suspendre de forma general, com és els àmbits dels sòls urbans consolidats, en pendent, i donar les regles noves de joc perquè d'alguna manera això es pugui doncs, reiniciar. I, evidentment, mantenir un diàleg amb el territori, amb el sector, amb tots els agents, perquè aquesta última proposta, aquesta que fem ara, doncs, sigui una proposta durable i consistent amb el temps. Gràcies, Josep Maria. Marta. Ara sí que seré breu. Seré breu, però no sé si hi ha molts arquitectes aquí a la sala, perquè potser els hi traurem una mica de feina. No, m'explico. Jo penso que el que és el POUM, que ara permeteu-me arquitectes, jo he revisat molts POUMs, he fet al·legacions a molts POUMs, i el POUM és un còpia i pega del POUM anterior matitzat. Deixeu-m'ho dir així de clar i català. Després podreu dir tot el que vulgueu. Sí. Però, és a dir, es agafa el que hi havia anteriorment, revisem què diu el pla territorial parcial, en aquest cas de comarques gironines, reduïm perquè el pla territorial parcial ens redueix, ostres, aquí hi ha pendents i aquí hi ha no sé què i tal, i matitzem i reduïm i tal, però si la zona verda la podem posar en la zona de connexió ecològica que està protegida, però la zona verda la posem allà així, etc. Jo penso que hem de replantejar els POUMs de dalt a baix. I no pot ser un còpia i pega de l'anterior o que el referent sigui el POUM anterior. Llavors, en Pablo ens ho dirà, però tot el tema de les indemnitzacions que fa tanta por, no? Nosaltres no coneixem cap cas que hi hagi hagut indemnitzacions. Fluvià Marina, que el vam impugnar nosaltres, perquè si no Fluvià Marina estaria construït, tinguem-ho claríssim. O sigui, vam fer, ara no recordo si era un recurs alçada o un recurs potestatiu, però
estaria fet segur i tal, a un sòl urbà amb pla parcial aprovat definitivament, etc, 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 vam fer un recurs d'alçada i es va tombar i el jutge va dir que les indemnitzacions de Fluvià Marina eren zero. Ara me'n vaig de tema, eh? Però tinguem un compte, vull dir que desclassificar no passa res. Quan es va canviar la llei del suelo, l'última modificació del suelo, totes aquestes indemnitzacions han canviat moltíssim. No tinguem por, no tinguem por perquè no n'hi han tantes. Jo, algú, si algú després en sap alguna que ho digui, i Castell no era una indemnització, perquè tothom diu Castell, no ho era, va ser una compensació voluntària per part de la Generalitat de Catalunya. Per tant, no tinguem por amb les indemnitzacions, estudiem-ho jurídicament, però la majoria de casos no n'hi ha. Per tant, fem POMs molt diferents. I crec que un POM no pot pivotar, jo crec que pivota molt per l'equip d'arquitectes. L'equip d'arquitectes acaba decidint, encarrega qui pot fer una avaluació ambiental estratègica, quanta població tenim, fem aquells gràfics de població, d'economia i tal, però que llavors no interpretem i que no posem sobre la taula. Una de les ponències que volia fer temps enrere, però després amb les preguntes aquestes va virar, és que jo agafava un municipi concret, petit, de la Costa Brava, mirava quin tant per cent de segones residències té, mirava quina taxa d'atur té, mires l'edat de les poblacions, etc. I jo, bonament com a ambientòloga, que no sóc que ho haig de decidir, penso que no pot créixer més, que si hauria de créixer, hauria de créixer amb alguna activitat econòmica vinculada al municipi que hauria, algú hauria d'estudiar quina economia hauria de tenir aquest municipi, com d'allò per establir gent jove. Per tant, primer que estudien els economistes, que busquin les finances, que estudien les finances municipals, com ens en sortirem si no hi ha més creixements urbanístics. Posem la gent que coneix tot el tema social d'aquell municipi. Definim això primer i quan tinguem això definit, encarreguem als arquitectes que miren quin creixement hi ha i què s'ha de fer. Però el que no pot ser és que aquesta reflexió pivoti sobre els arquitectes. És una proposta que faig. I l'altra, que ja s'ha repetit molt, bueno, per mi, i això ho farem després, els promotors no són els dolents de la pel·lícula, per mi els dolents de la pel·lícula és la Generalitat de Catalunya, que és qui té eines, competències exclusives que no depenen de Madrid, perquè ara tot és culpa de Madrid, exclusives en urbanisme i en planificació territorial, i es podria haver fet molt millor. Però sí que penso que a nivell de construcció, què ha costat de construir la platera? Són diners, això? Ha donat feina? De construir més. Aquests edificis no m'ho havia ni plantejat. Aquests edificis, quants anys fa que està fet? Fins quan poden estar allà enlairats? Bueno, doncs això també és feina. Vull dir que replantegem una mica tot aquest sector. Per acabar, jo recordo fa dos estius, a Menorca, la carretera que va de Maó a Ciutadella, estaven refent pedra seca, que té un cos, es veu, brutal, però hi havia gent preparada per fer murs de pedra seca. Aquí en trobaríem. Replantegem el sector i la rehabilitació, etc., perquè penso que també hi ha molta feina, però sí que hi ha un procés de reciclatge. Gràcies, Marta. Bé, pregunta al moderador, sense que em compti en contra del temps. Robert, per contestar a Marta és després, no? Sí. Vale. No, hi ha coses que coincidim, coses que no, però és molt interessant el que has dit, però no em puc resistir a contestar-te, però ja ho faré després. Propostes. A veure, hi ha una federació internacional que es diu la International Federation of Housing and Planning, que era una associada a AETU, que explicava ja feia temps una cosa que referida a l'estat de Goa, però que aplica, més o menys aplica aquí, que era la paradoxa del turisme. No? Que és que el que venia a dir els estudis d'aquesta federació internacional era una cosa molt òbvia que tots sabem, que és que el turisme genera un consum dels valors turístics que motiven el turisme. I per tant, el turisme és consumidor de sol, és consumidor d'espais, és consumidor d'experiències i deteriora i pot deteriorar la pròpia experiència turística. Per tant, i ara faré una reflexió una mica econòmica, no? Per tant, és del propi interès de la potència turística de la Costa Brava que mantinguem els elements essencials que són els atractius turístics de la Costa Brava. És un raonament que no només és ambiental, és un raonament econòmic, és un raonament d'èxit econòmic. Si un dia arribem a tenir tota la costa de la Costa Brava
colmatada i, a més, amb una, un nivell de colmatació que genera un demèrit dels valors propis de la Costa Brava, segurament tindrem una davallada de turista, de turisme, i, per tant, tindrem un problema econòmic de fons. Per tant, una reflexió econòmica a llarg termini és una reflexió econòmica que necessàriament ha de buscar quins són els valors d'èxit de la Costa Brava i preservar-los. No? No sé si el valor d'èxit de la Costa Brava és construir-la tota, segurament no. Per tant, hi ha una reflexió que no només és ambiental, no ens centrem només en els temes ambientals quan fem aquestes reflexions, perquè també hi ha un tema econòmic. I continuant en les reflexions econòmiques, us volia fer dues reflexions més. No? Aquí són dues propostes. Per una banda, potser cal considerar que la preservació dels espais ambientalment importants requereix que aquests espais no només siguin espais on no es facin coses, sinó que tinguin una gestió positiva. Una gestió positiva que pot tenir un resultat econòmic o no. No estic parlant de la llei aquella de parcs naturals que va impulsar el PP de dir no, tenim que sacar diners dels parcs naturals. No, no és això. Però és una gestió positiva. I és una gestió positiva de les zones ambientalment delicades. Ja sigui veïns o ja sigui sòl normalitzable. I gestió positiva vol dir que hem de preveure que en aquestes zones s'hi han de fer coses. Perquè si un compara, i aquí un arquitecte que es diu Enric Batlle tenia unes fotografies extraordinàries i fa un discurs extraordinari, que es compara a les fotografies antigues de la zona del Maresme, on es veu totes les muntanyes deforestades i totes les muntanyes cultivades fins a una cota i la resta deforestada, i amb unes fotografies del Maresme actual on es veu totes les muntanyes plenes de boscos. No? I el que diu l'Enric Banyes és escolta, els boscos són un resultat del no fer, del no gestionar, del no tractar els espais naturals. I, de fet, aquí he vist per aquí que hi havia l'escuraïn per aquí, que una de les coses que diu és que la desapareixença dels conreus genera la desaparició d'algun tipus de fauna que està vinculada als conreus i a l'antropització, no a l'artificialització del sòl, però sí a l'ús humà d'aquest sòl. Per tant, hem de gestionar els espais naturals en positiu. Això vol dir fer planejament propositiu pels espais naturals. No planejament de no fer, planejament de fer d'una altra manera. No? I la següent reflexió és que crec que ens manca a tots una reflexió més econòmica. Mira, aquí estaré d'acord amb la Marta i estarem d'acord perquè els economistes han de prendre la iniciativa en la redacció d'aquests instruments de planejament. O és que el valor del sòl urbà en la Costa Brava no deriva en gran part de la preservació d'aquests elements naturals. D'això, abans la Marta parlava de la salinització dels aqüífers de Port de la Selva, que ha fet que hagin de, segurament han llogat, no sé quins termes econòmics han fet, però segurament han llogat una desalinitzadora que es van fer importar des d'Escòcia. No? Això va costar uns diners. Segurament podem establir un valor al que hagués estat la preservació de l'aqüífer de Port de la Selva, que és equivalent, en part o en tot, a aquests diners que va costar portar la desalinitzadora i fer-la operar. D'això se'n diu valors ecosistèmics. En el moment en què nosaltres tracem una línia entre el sòl urbà i el sòl no urbanitzable i no veiem que el valor del sòl urbà es nodreix del sòl no urbanitzable o es nodreix dels espais protegits, el que estem fent és empobrir els espais protegits i empobrir el sòl no urbanitzable i planificar reactivament i no propositivament. El que hem de fer és esborrar aquesta línia i entendre que tot forma part d'una economia i que, per tant, els propietaris, i ara parlo del dret de propietat, els propietaris del sòl urbanitzable han de rebre part d'aquests ingressos econòmics. Han de rebre part del benefici econòmic que generen com a serveis ecosistèmics cap al sòl urbà. Això és una metodologia de planejament que han d'elaborar els economistes o els arquitectes que us centreu en l'economia del planejament. Perquè és una part del planejament que ha de liderar el planejament del futur. Fins que no tinguem desenvolupada aquesta metodologia, l'única cosa que sabrem serà regular a base de prohibir. I prohibint no millorem les condicions dels espais naturals, ni millorem les condicions del sòl normalitzable. De moment les congelem, però no actuem en positiu. Bueno, jo ho tinc fàcil, com que tanco, d'alguna manera, algunes de les propostes que m'havia pres unes quantes notes, en realitat les hem estat recollint, perquè jo crec que tots tenim una visió bastant pròxima. Crec que tenim clar que hem de canviar de model o que hem de fer evolucionar el model. M'ha estat molt interessant el que tu has dit, Pablo, al final, sobre el tema de fer jugar l'economia dintre del planejament urbanístic. Recollint, Marta, el que tu deies, faig un matís, o sigui, el planejament urbanístic sí que el fem arquitectes o el redactem arquitectes, però en realitat és una matèria totalment transversal, perquè jo no puc redactar, i l'Esteve és redactor de planejaments urbanístics, jo també hi participo lògicament,
no podem redactar-lo sense les ajudes dels altres. És una matèria absolutament transversal, o sigui, ja no només dibuixem uns carrers que siguin macos amb una secció bonica i dissenyem unes altures reguladores que fan que l'entorn sigui doncs, maco o lleig o més o menys especulatiu, és que sense els agents econòmics i jurídics no ens mouríem. Estic d'acord, Marta, que segurament alguns d'aquests planejaments, segurament també per la dificultat que us deia a vegades d'atacar el tema legal, en alguns casos sí que s'ha fet copy-paste d'algunes coses. Evidentment, com en tants altres àmbits de la vida, ens hem basat o s'han basat en temes bueno, de continuistes. No pot ser més així. Nosaltres, Platja d'Aro, no podem exprimir més el territori i, per tant, ja no podem créixer amb edificabilitat, no podem créixer construint més i més. Hem de créixer amb serveis, si volem, hem de vincular els paràmetres econòmics, hem de transformar els serveis. De fet, el nostre planejament, quan es va dissenyar, ja va potenciar la construcció hotelera en detriment de la construcció d'habitatges, que és el que tothom demana perquè és el diner fàcil en el curt termini. Recollint també una cosa que deies, Esteve, al principi de la teva intervenció, com a propostes, la primera cosa que hem de fer és establir unes polítiques i unes directrius urbanístiques que ens permetin rehabilitar els entorns urbans. Platja d'Aro i qualsevol altre municipi de la costa té un parc urbà bastant vetusto, per dir-ho d'alguna manera, a part dels edificis de 21 pisos que qualsevol dia cauran a terra i bueno, haurem solucionat el problema. La resta dels edificis, la resta del patrimoni el tenim força danyat. En canvi, sí que rebem pressió per seguir ampliant urbanitzacions. Per tant, hauríem d'establir unes polítiques tant des dels organismes grans com des de la política local que ens fomentin la rehabilitació. En segon lloc, hem de tornar a reprendre el debat de la desclassificació. I amb això recullo el que tu has dit, desclassificar no vol dir que tu perdis una prestació, desclassificar el que serveix és... Nosaltres tenim tota la zona que toca les Gavarres, que és un bosc impenetrable. Els particulars no poden, que són titulars, no poden ni pagar el que val mantenir aquells boscos. Quan 50 anys darrere, si mirem aquells vols dels americans dels anys 40 i 50, tot allò eren espais de conreu i ara és una selva. És ben bé el que volem, tenir aquells boscos i aquell descontrol. Quan passes per allà veus els boscos i per tant ens tapen les construccions i estem contents, però potser no és això el paisatge que ens tocava. A escala local, per acabar amb els temes urbanístics, el planejament evidentment és una eina equilibradora. El planejament pot estar més ben fet o més mal fet, però és una eina equilibradora. I anant a l'escala més petita de l'eina equilibradora, i aquí sí que trenco una llança en el planejament que es va fer a Platja d'Aro, les ordenances, que és el nivell més baix del planejament, també ens expliquen com podem construir en segons quins entorns. I a Platja d'Aro, a part d'aquells edificis que us comento, quan treballem a la primera línia de mar de S'Agaró o treballem a la primera línia de mar del camí de Ronda que uneix amb Calonja, no trobareu construccions esgraonades, no trobareu construccions amb unes altures que no funcionin en el paisatge. Per què? Perquè la nostra ordenança ja ho va permetre, i aquí recullo una necessitat que tenim clara. Ens hem de posar d'acord entre administracions i especialment entre ajuntaments. No pot ser que quan tu vas pel camí de Ronda pujant cap a Calonja sàpigues quan canvies de municipi perquè les cases són més altes. Això no té sentit, la costa és més o menys homogènia, no podem canviar, no pot aparèixer una piràmide al costat d'un edifici baixet quan en realitat això no tindria cap sentit. Tenia aquí una llista de coses que, bueno, que hem fet a Platja d'Aro però que no explicaré i que estava una mica lligat a això, a vincular, a l'entendre que les expropiacions i les indemnitzacions no és un càstig sinó una inversió. És a dir, està clar, ja veurem quins són els mecanismes per haver de pagar això, però si nosaltres hem d'indemnitzar les administracions perquè estem traient uns drets que algú tenia de cares a poder protegir el paisatge, això no és un càstig, és que estem comprant el paisatge per poder-lo mantenir. Ja està. Gràcies. Abans de donar-vos un altre cop la paraula, i anem molt malament de temps, però suposo que no hi ha problema. M'agradaria destacar una cosa de cada de les intervencions que heu fet, perquè m'ha semblat que suggerents algunes d'elles. No? Comencem per tu, Pablo. Jo crec que aquest tema que en aquesta segona intervenció has plantejat, no? Que el preu del sòl urbà en el litoral, a la Costa Brava, té el que té, perquè d'alguna manera té aquesta part, diguem, de lo maco del territori, el paisatge, la no massificació, etcètera, etcètera. Jo crec que és suggerent aquest concepte i que, per tant, tot el que s'hagi de fer, no només desclassificant, sinó fent accions en positiu, d'alguna manera entenc que es tindrien que, diguem-ne, fer
des d'aquesta plusvàlua que ja la té i que el preu és el que és per aquesta raó. Per tant, no podem anar en contra d'això, sinó que hem de mantenir aquesta realitat, aquest territori, aquest paisatge per poder. I per fer això necessitem doncs, transferir. M'ha semblat suggerent. Marta, tu planteges un tema d'un calat molt profund, és a dir, canvi climàtic. Jo crec que és un tema que molts de nosaltres ens agafa sense ser experts i que té una profunditat molt, molt important i que si recordes al començament jo deia escolteu, molts d'aquests planejaments antics que ara es fan resulta que no han passat ni l'evolució ambiental, però és que tu vas més enllà. Vull dir, ja no és passar l'evolució ambiental estratègica tal com està plantejada avui, sinó que és incorporar tota una sèrie de factors que van contra el canvi climàtic. Per tant, això és una assignatura pendent. Evidentment, hem d'anar per aquí, però en tot cas el tema és difícil. Jordi, està clar que jo entenc això que deies últim, de que cal remodelar, cal rehabilitar el patrimoni perquè d'alguna manera significa doncs, dotar de valor el propi territori que tenim. I per tant, aquesta intervenció que lligaria amb el del Pablo en positiu, jo crec que és una mica el que toca. I Josep Maria, repeteixo el de la Marta, no sou els culpables de la situació de la Costa Brava. Evidentment, hi ha altres temes de molt més calat. Dit això, qui vol intervenir per plantejar algun tema, algun dubte, plantejar-li alguna qüestió al company? Pablo, et veig agafant el micro. Ja tenia gràcies. Sí, sí. No, perquè tenia... No, de fet, m'ha fet gràcia el que deia la Marta dels POMs i de les fotocòpies dels POMs, que són fotocòpies de models anteriors. I jo li deia al Jordi, bueno, no todos caemos en ese pecado, no? No tots tenim això. No? És veritat que de tant en quant trobes un remuntador, un telecadira en un POM de Portbou i et crida l'atenció, però no és un tema greu, diguem-ne. Va, superant la broma, no, tens raó, tots, però és veritat que els POMs, la tècnica d'elaboració dels POMs és plural, és pluridisciplinar, és intensa i els equips de... I això és una cosa que succeïa, però jo crec que ara els POMs són documents bastant més sofisticats. No? També és cert que si volem un bon POM, doncs aquí els que estigueu aquí de les administracions, si voleu un bon POM, pagueu-lo millor. Perquè al final el problema dels POMs moltes vegades rau en la contractació dels POMs. Bé, en tot cas, sobre els elements socioeconòmics del litoral, el Miquel Puig deia això, m'ha cridat l'atenció perquè el PDU en el seu document d'abans diu just el contrari. Diu, amb matisos. Sí, però... Ara que el portes tot. Sí, sí. És això, eh? Sí, sí, sí. Algú se l'ha llegit? Jo... Jo procuro llegir-me amb atenció tot això que fa... Amb matisos i amb una mica de trampa, i després te diré per què. Perfecte, però sí que és interessant això que dius del Miquel Puig, perquè jo no havia sentit. De fet, el PEDUSC també diu, que també l'he llegit, el PEDUSC, en la memòria, també diu que la zona litoral és on s'agrupa tota la intensitat econòmica, tota la productivitat econòmica, les taxes més baixes d'atur, etc etc. Sabem que des d'un punt de vista sociològic, en àrees amb molt turisme, sí que hi ha, i això m'ha cridat l'atenció perquè ho hem constatat, es constata, per exemple, demogràficament a les Balears, hi ha molt abandonament escolar en taxes de molt, en llocs molt turístics. Però això és perquè hi ha feina ben pagada durant uns mesos l'any i, per tant, no hi ha incentiu per continuar en els estudis per part dels joves. No? El tema de la seguretat jurídica que es plantejava abans és essencial. Això es plantejava del gremi de promotors, és fonamental, això és just un dels temes que urbanísticament ens afecta més. I per acabar, i torno a un tema que deia la Marta, jo crec que no he dit, i em sabria greu haver-ho dit perquè és imprecís, no? Que no passa res, no és que no passi res amb les indemnitzacions. És veritat, sí que és veritat, i coincideixo amb una altra, que és molt difícil que els requisits perquè concorri la responsabilitat patrimonial en supòsits de modificació de planejament, en supòsits de llicències és molt més fàcil. En supòsits de modificacions de planejament els requisits són molt difícils, però existeixen. Hi existeixen casos en els quals els ajuntaments han hagut de pagar. El problema no és
que se'n donin molts supòsits de responsabilitat patrimonial. Hi ha moltes més sentències desestimatòries que estimatòries en reclamacions de responsabilitat patrimonial. I també va per partides. Els danys morals jo només els he vist en una sentència, el lucre cessant els he vist en menys sentències perquè són molt complicats de demostrar, el dany emergent, és a dir, tot allò que jo he invertit en obra, això és més freqüent, i les despeses generals de redacció de projectes es van indemnitzar fins i tot en el cas de Fluvià Nàutic. No? I per tant, hi va un període de temps, sí, ja, després passo la sentència, hi va un període de temps que es van indemnitzar. Des del moment de la redacció del POUM fins als costos de redacció del pla especial que va fer el senyor Fluvià Nàutic, se li va reconèixer la indemnització. Doncs eren uns 100.000 euros, més o menys, dels 15 o 20 milions que demanava. En tot cas, això sí que s'acostuma a pagar. I per tant, no és que no passi res en les indemnitzacions, sí que passa. I que passa poc, però quan passa és molt greu. Per tant, el que això vol dir és que hem de tenir molt clar els supòsits de concurrència de la responsabilitat patrimonial. Molt, molt clars. Parlant d'indemnitzacions, podem parlar de que un pla parcial dels anys 90, un pla parcial dels anys 90 que ha estat inactiu i ara es vol reemprendre, si el desclassifiquem, quins drets li donaria indemnitzatoris al promotor, propietari, propietaris, etc. Mira, perquè es reconeixi una indemnització a un titular de sòl en casos de modificació de planejament, han de concórrer bàsicament dos requisits. El primer és que el promotor hagi complert tots els seus deures urbanístics i això s'interpreta com que hagi arribat a la fase final d'urbanització i urbanització és recepcionada, perquè ens posem el cas, i que ho hagi fet dins del termini previst, que la modificació de planejament tingui lloc abans que hagi transcorregut el termini previst per executar el planejament, és a dir, el termini del pla d'etapes. Per tant, un pla parcial dels anys 90 que la urbanització no estigui culminada, no hi haurà dret a indemnització. D'acord, gràcies. Algú més vol intervenir? Jo no sé si volem, però en Pablo ha fet anar fent esment fa un momentet. De fet, aquesta ponència de Miquel Puig, que vaig tenir l'oportunitat de veure-la, i que un cop més doncs, a vegades sempre es lliga doncs, aquesta situació precària en termes d'ocupació, de temes socials lligats a l'immobiliari, entenc que en tot cas va lligat en el model turístic del país, de com gestionem la costa, i un model econòmic general, i en tot cas qualsevol plantejament que vulguem fer, l'hem de fer amb aquesta visió general, global, transversal, i que al final, si volem progressar, doncs ho hem de fer amb un anàlisi complet. Més que tot això, només. Molt bé. Doncs, escolteu, si us agraeixo... Bueno, 30 segons. Per allò de les indemnitzacions, es classificava un sòl urbanitzable delimitat o no delimitat, no sé com d'allò i tal, tot això no té cap indemnització. I l'únic que, en algun cas, en el pla parcial, si no, aquests supòsits tal, només s'han de pagar els estudis que han fet i que poden demostrar en factures, etc. Vull dir, en cap cas s'està intentant pagar el sòl, per exemple, Fluvià Marina ho conec molt bé i tinc la sentència, i ara us diré per què, i és una anècdota. Jo en el 30 minuts vaig dir que no hi havia drets d'indemnització al Fluvià Marina. El senyor Víctor Latorre, que m'imagino que molts el coneixeu, que és el promotor Fluvià Marina, que segueix insistint en urbanitzar Fluvià Marina, va trucar a TV3 escandalitzat, dient que això era mentida. Vaig haver de recórrer, buscar la sentència, enviar-los i dient, escolta, que no és cap mentida. Per això ho tinc molt fresc i tinc el mail aquí i ara l'estic buscant. Deia, sí que deia, que hi havia 100.000 euros... 105.000. Pot ser euros, que ho hauria de reclamar. Qui ho va pagar va ser la Junta de Compensació, que no ho han reclamat mai, però el promotor... ni això, vull dir que no s'ha pagat zero, vull dir no s'ha pagat zero i no sé si la Junta de Compensació algun dia reclamarà o no reclamarà, però estem parlant només dels estudis que es van fer i això penso que és molt i molt i molt i molt i molt i molt i molt important tenir-ho en compte, perquè em sembla que per aquí hi ha algun alcalde i així, i és la gran por que hi ha, i és una falsa por, igual que hi ha molts falsos urbans, que és un altre tema de debat, hi ha moltes falses pors, i penso que també això és molt, molt interessant de tenir en compte. I volia donar una altra cosa i no me'n recordo, per tant ho deixem aquí. Molt bé, Pablo.
Mai, perdona Marta, però mai no. Hi ha sentències que reconeixen la indemnització. Portava aquí una. Hi ha una sentència del Suprem de 13 d'octubre del 2009 que reconeix danys morals per un tema de planejament. Això és veritat que és Cantàbria, però hi ha una sentència que reconeix danys morals i que després va anar seguida per una que reconeixia danys per danys emergents per als costos en què havia assumit els promotors, que eren uns que havien fet una permuta, etcètera, etcètera. Per tant, mai no, si us plau, mai no. És molt difícil, però mai... Exacte, però de Catalunya ningú me n'ha sabut explicar cap cas, Pablo. Ja lo buscarem, no passa res. Ho dic perquè veieu l'envergadura del que estem parlant, eh? Molt bé, escolta, us agraeixo molt l'esforç que heu fet de contenció en el temps. Jo crec que he sentit coses molt interessants que a mi personalment, i suposo que a part del públic, els hi ha interessat molt. Fem una paradeta. A dos quarts emprenem, a dos quarts d'una. I gràcies per tot.